Moltes gràcies per la complicitat i per venir a acompanyar-nos avui en aquest quart debat sobre una mica sobre balanç de les polítiques territorials i de transport en el marc dels plans territorials. Aquest és l'últim dels quatre debats que hem realitzat. Vam començar amb un debat més general abans de l'hivern i després hem anat parlant en diferents sessions sobre assentaments urbans, sobre els sistemes oberts i l'entorn natural, i avui és el moment de parlar de les infraestructures de transport. Hem titulat la sessió "Les infraestructures de transport en el planejament territorial, un balanç crític". Estem al 2024, quan jo vaig començar a treballar fa uns quants anys. La meva primera feina va ser precisament en el programa de planificació territorial. Bueno, jo era l'estudiant en pràctiques i vaig entrar en aquell moment al programa de planificació territorial, no? Jo crec que estava hiperemocionat amb el repte i ostres, anàvem a canviar la vida. I clar, era aquell moment que hi havia una quantitat de projectes bestials, no? Jo recordo que cada setmana sortien nou projecte de tal, licitació de qual, licitació de Pasqual, i jo crec que era un moment d'una gran eufòria. En aquell moment, 2026, semblava que faltava una eternitat, no? I avui, 2024, doncs ja quasi hi som, no? I per tant, crec que, no, aquesta sèrie de debats que estem fent en els últims setmanes i mesos, crec que arriben en un moment molt pertinent, no? Per veure com abordem aquestes qüestions d'aquí en endavant. Formalment, crec que els plans territorials no vencen, no? El 2026, però sí que l'horitzó en el qual s'havien pensat era únic aquest. En el marc de les infraestructures del transport, també hi havia el Pla d'Infraestructures del Transport de Catalunya, que sí que marcava aquest horitzó temporal, 2006, crec, 2026. I per tant, doncs, estem en aquest moment interessant per treballar. Jo, abans de començar, bueno, us presento, ja coneixeu tots, no? Els ponents que ens acompanyaran avui, però us els presento breument. La Núria Pérez Sanz és llicenciada en Geografia, postgrau en Planificació i Gestió de la Mobilitat, és cap de l'àrea de mobilitat de l'Institut Metròpoli i des de fa anys, si no m'equivoco, esteu coordinant tot el que són les enquestes de mobilitat que serveixen de suport a la planificació del transport en l'entorn metropolità. Especialista, doncs, en bases de dades, en transport, també en la dimensió de l'equitat i de la no, justícia social i en les polítiques de mobilitat. És docent del màster Metròpoli en Estudis Urbans i Metropolitans i és vicepresidenta de l'Associació de Promoció del Transport Públic. També ens acompanya el Javier Ortigosa, enginyer de camins, màster de transport i logística a Chalmers, a Suècia, i doctor per la Universitat de Zurich, a Suècia. I ell és el responsable, bàsicament, per la proposta de mobilitat, no? del pla director urbanístic que està actualment en tramitació de l'entorn metropolità. I l'Andreu Oliet, doctor, enginyer de camins, urbanista, director d'Emacrit, especialista, jo diria, en polítiques públiques, en mobilitat, en ordenació territorial, amb una retaïla d'especialitats molt gran. Dirigeix el curs d'avaluació de projectes urbans i de transport que organitzen els col·legis d'enginyers i economistes de Catalunya des de fa ja una colla d'anys, i el més important de tot, regidor de Sant Miquel de Balenyà. No, però està bé. No? I llavors, per introduir una mica el debat avui,
havia portat quatre imatges mica per centrar la temàtica. Aquesta foto segur que la coneixeu, no? I és el mapa de les infraestructures del Pla General d'Obres Públiques del 33. I jo crec que una de les coses que sorprèn d'aquest mapa, o potser no, potser no sorprèn, és que la visió única del territori que teníem fa 100 anys és pràcticament la mateixa que hi ha avui, no? És a banda de, diguem, del sorteig de les diferents dificultats orogràfiques i dels túnels i dels traçats a les zones més pirinaiques, però gairebé les xarxes de transport que pensàvem fa 100 anys són les mateixes, o les que s'han anat executant amb el temps, o són, al final són els principals eixos del país. I si anem més enrere, no, aquest mapa que m'ha sortit remenant, no? El Pla de Carreteres Provincials de Barcelona del 1879. I en aquest entorn metropolità hi veiem molts dels projectes que després han anat tirant endavant, no? I ahir veiem, no sé, la Ronda de Dalt, la C32, la connexió per Horta cap a Terrassa i cap a Manresa, no? És a dir, que hi ha un munt d'idees que han anat passant amb el temps, però que venen de molt lluny, no? I probablement els projectes d'infraestructura, un que aquest és la qüestió, no? Que els projectes necessiten d'una maduració en el temps que fa que tinguin una trajectòria enormement llarga. El PITC, que diem potser és el referent en infraestructures més recent que tenim d'àmbit català, de fet recuperava aquesta qüestió, no? De que era d'alguna manera el pla que recuperava la tradició interrompuda des de tots aquests plans antics. I crec que això és una cosa que em sona al text. Però el PITC en el seu moment estava, jo penso, molt en la filosofia d'aquell moment i posava aquest accent en el transvàs ferroviari i en la moderació de la mobilitat, no? A l'esquerra, no? El deia, si seguim com ara, creixem el 4,2% anual, però potser no és el que més convé, no? I a la dreta, no? Hi havia les tendències del ferroviari, del viari, i el debat en aquell moment estava molt fortament dominat per la qüestió del transvasament modal. Aquesta qüestió, jo crec que encara ressona ara, potser no tanta força, no? Però sí que és un element que probablement va venir d'Europa i que va deixar una gran empremta en les polítiques de transport que vam organitzar en aquell moment i que, de fet, úniques són les que han arribat fins ara. Bueno, els mapes del PITC. Jo no estic convençut que haguem fet un balanç o una anàlisi de què és el que s'ha fet, què és el que no s'ha fet. Segurament el departament sí que ho ha fet, però jo penso que probablement els plans, tant el que és el viari com el que també és el pla ferroviari, en realitat, tot i el que ens pugui semblar, jo penso que s'han anat executant amb un nivell bastant gran, no? De diguem, de progrés. Potser més el viari que el ferroviari, però inclús amb el ferroviari, quan vam fer el PITC, doncs no hi havia alta velocitat, no hi havia potser alguns dels projectes que en aquell moment eren més trencadors, no? Com l'eix transversal ferroviari i tots aquests conceptes de mobilitat tova en entorns amb menys densitat, no? Els trens tramvia, això no han arribat a passar, però moltes de les coses en la xarxa central sí que s'han anat desplegant. No, i arribem al pla territorial. I el pla territorial, no sé, jo sempre he pensat que va arribar en un mal moment, no? Es va treballar durant molts i molts anys i va arribar en un moment en què el 2012 pues, es va parar tot. I clar, això va quedar molts dels projectes van quedar en stand-by durant molt de temps, no? I aquí sí que seria interessant veure que fins a quin punt, en quines línies, o almenys en quines línies filosòfiques, no? De les que s'apuntaven en els plans territorials, hem anat avançant.
en tot aquest fil conductor, no? Tenim un instrument que sempre ha estat allà. Jo crec que té molt valor, no? El tema del PDI de l'ATM, en aquest rigor de reelaborar-se sistemàticament cada 10 anys i de quan es fa veure què s'ha fet, què no s'ha fet i com s'ha de continuar cap endavant. I en aquests moments doncs, estem en una versió molt recent en l'horitzó ja dels propers 10 anys. I per últim diria, i segurament em deixo coses, però el pla del Javi, la contribució, diguem, probablement el PTU metropolità, diguem, després dels plans territorials que venen de 10 anys enrere o de 15 anys enrere, potser és l'instrument que ha portat els nous vents de, diguem, de les corrents de la forma de treballar la mobilitat en les ciutats, no? I en concret amb aquests projectes dels bulevards metropolitans. Llavors, ja no parlo més. La idea és que discutim en tres grans línies. Una primera línia sobre com veiem el que s'ha esdevingut, no? Fem una mica de balanç sobre els plans que hi ha hagut en els últims 15 anys, 20 anys, i puguem discutir sobre les seves bonances i sobre les seves mancances, perquè després puguem parlar en una segona part sobre com ens imaginaríem si els reféssim ara en els propers 10, 15, 20 anys, no? en el proper horitzó. I sí que m'agradaria al final de la sessió que també poguéssim parlar de algunes de les dificultats, no? que la planificació i, diguem, l'impuls d'infraestructures o de projectes de mobilitat es troba, no? Doncs amb moltes components, no? Amb la sensibilitat territorial, amb la dilatació dels períodes de tramitació, amb els temes de finançament, etc, etc. Passaré primer la paraula als tertulians de la taula, als especialistes, però penso que per cada un dels blocs poden ells introduir una sèrie d'opinions, però després alhora podem passar la paraula a la sala i tenim una mica de diàleg entre tots, sobretot perquè avui tots som molt expertes i experts, no? en aquesta sala, i per tant val la pena que puguem sentir la veu de tothom. Així que us passo la primera pregunta. Fem balanç dels plans d'infraestructures dels anys 2000, el PITFE, els plans territorials, tots els altres que hem anat veient. Quin balanç podem fer dels resultats del planejament en infraestructures de mobilitat a Catalunya i a l'àmbit metropolità? Creieu que pot considerar-se satisfactori el desplegament de les línies estratègiques que es van marcar en aquell moment? I quins elements creieu que han quedat una mica en el tinter, no? Que caldria repensar en el futur? Així que us invito a qui vulgui dir la seva primera paraula a intervenir i endavant les atxes. No sé qui dic. Núria? Vinga. Bueno, a veure, no sé si això està activat. Sí. Bé, gràcies per convidar-me aquí, molt interessant la sessió. El tema del balanç és complicat. No hi ha cap balanç fet que jo hagi buscat i cap instrument d'avaluació d'una política pública com s'ha traslladat, no? les infraestructures i s'han executat o no. Bueno, això es pot saber, però l'impacte, no? De com les normes, les directrius o les recomanacions d'aquesta ordenació territorial, dels plans territorials parcials, s'han introduït tant amb el planejament urbanístic més urbà com amb la planificació o gestió de la mobilitat urbana. No? Per tant, no trobar-ho, no? En certa manera, hi ha una mica també indicatiu, no? No, de com aquest balanç. No? Sí que és cert que els plans territorials parcials que es van elaborar en aquest 2000, 2006, 2010, ja es van elaborar sota els principis amb la llei de mobilitat aprovada, per tant, ja es feia aquella avaluació ambiental del pla i, per tant, sota l'objectiu, no, de fer aquest traspàs cap a modes privats, cap a la mobilitat més sostenible, no, cap al transport ferroviari essencialment. Sí que és cert també que es van redactar sobretot en un moment, doncs, on hi havia el mite famós, no, de les infraestructures. Això és veritat que va calar en alguns d'aquests plans, idealitzant, per exemple, soterraments o, per exemple, doncs, l'alta velocitat. No? Tenim casos, doncs, a l'estació de la Bellprat, que està
acabada i bona mica acabada i aturada i sense funcionar. Els soterraments de Montcada, de Sant Feliu, potser no aporten tant, no? És a dir, moltes infraestructures més, no és millor qualitat, no? A nivell de l'estat, no? D'aquest, en principi els ritmes ara s'estan accelerant molt dels últims anys, sobretot en rodalies. Potser els ritmes han estat una mica més lents dels que es preveien aquests plans, si començar a mirar quines s'han fet i quines no. I aquests processos han estat lents. Ens va agafar just, com has dit, la crisi, no? Econòmica del 8-9 i va posar molt de manifest, doncs, la fragilitat del sistema de finançament del transport públic, del transport i de les infraestructures en general, no? Fet que va tallar, no? El desenvolupament de moltíssimes inversions i fins i tot l'endeutament de moltes empreses de transport públic. I en aquell moment que es van haver de, fins i tot d'incrementar tarifes. No? Ara està en un moment que les tarifes estan a la baixa, però en aquell moment, si ho recordem. I sobretot, no? Hem constatat, jo això sí que ho he vist, una falta de programació i de coordinació entre administracions responsables. No? Potser l'àrea de la regió de Barcelona és un cas més particular, tenim l'AMB, tenim un sistema molt més madur que fora de la resta del que és la regió. Vull dir, no té res a veure, no? Diguéssim, aquesta realitat amb l'altra. Tot i això, més enllà de que aquestes infraestructures s'han fet o no, vull dir, al final les volem fer, no? Per canviar els models de mobilitat, no les volem fer perquè sí, volem intentar, no? Tenir una mobilitat justa. Nosaltres, que des de l'Institut fem les enquestes de mobilitat quotidiana, des de l'any 2006 que es feia, i l'enquesta de mobilitat en dia feiner, sí que veiem que a nivell de mobilitat, la mobilitat quotidiana de la població, veiem clarament dues realitats. O sigui, tenim la conurbació central i tot el que són altres comarques, no? Tenim l'Osona, l'Anoia, el Moianès, el Bages, l'Alt Penedès, amb més del 50% de la mobilitat quotidiana en vehicle privat. I això és estructural. No ha canviat, amb menys del 5-6% del vehicle privat. No? Altres dades que, mirant, buscant també una mica dades a nivell de Catalunya, l'última enquesta de mobilitat a nivell de catalana que tenim dades és de l'any 2009, els darrers anys del tripartit, que es va fer 2008-2009, es van fer MEF per tot Catalunya. També veiem totalment aquesta doble realitat catalana. No? A la pràctica veiem la regió, no?, amb aquest ús del vehicle privat moderat, tot i que són molt volums de viatges, això també és cert, a nivell d'impacte, però comarques gironines, el Camp de Tarragona, Terres de l'Ebre, les comarques centrals, Ponent i el Pirineu, totes més del 50% de la mobilitat. Per tant, no ens enganyem, són dues realitats. La conurbació, tenim un sistema molt madur que, en general, si mirem l'evolució, no?, de les dades del repartiment modal a l'àmbit de la regió metropolitana, en general jo veig bastant positiu, és a dir, sí que hi ha moltes fluctuacions pels cicles més econòmics o tot el que sigui l'element disruptiu de la pandèmia, però en general el vehicle privat no creix, especialment a nivell de quota modal. No? És un sistema molt madur, no només per les infraestructures, sinó per les polítiques de mobilitat que s'impulsen. O sigui, es fa moltes polítiques, des de la promoció de la bicicleta, tenim recàrrec de l'IBI, hi ha moltes polítiques en paral·lel a les infraestructures. No? En canvi, a altres territoris, jo he fet una petita prova, no?, de com l'última MQ que es va fer per Terres de l'Ebre l'any 2019, prepandèmia, agafat la mateixa univers, no?, que es va fer en el moment l'any 2006 i 10 punts més al vehicle privat de Terres de l'Ebre, del 53 al 63%. Per tant, no tenim moltíssimes dades per avaluar, però aquest indicador ja és una mica indicatiu. També, no sé si tiro o vaig passant, que tinc una mica més... Bueno, a nivell de repartiment, a nivell de la demanda, no?, de viatgers en transport públic, també és un indicador important. Veiem que a Barcelona tenim entre el 95-96% de la demanda de viatgers en transport públic, però en canvi tenim el 75% de la població, no? També és indicatiu d'això. El nivell de vehicles per llar ens ho diu clarament, no? Tenim 1,63 a la resta del CIM, que és la província, 0,8 a Barcelona. I tot això què provoca? No? Pues diferents desigualtats i diferents aspectes que ja anirem comentant. Ja deixo la paraula, sí, company. Molt bé. Andreu, com ho veus tu tot això? No ho sé. Sí, això ens hauria de dir la Generalitat, no? Fer aquest balanç de què hem fet i què hem deixat de fer i per què. I la meva intuïció s'assembla bastant al que has dit, Núria. Jo el que faria potser en aquests primers 5 minuts seria una cosa que fan els francesos, això el Francesc ho sap bé, Rafael ho sap bé, que és que en una taula com aquesta hi ha persones que parlen des d'un punt de vista més general i altres que donen testimonis concrets, exemples,
no? Témoignage, en diuen. A mi moltes vegades em convidaven a França, però em diu, no, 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 tu no facis l'explicació general, tu dona testimoni, que és com si fos a les classes de la universitat el professor que explica la teoria i després el professor d'un nivell inferior que fa els problemes. Bé, doncs jo faré els problemes. Com ha dit l'Oriol, malament, jo no sóc regidor de Sant Miquel de Balanyà, tot i que és el poble de la meva família, sóc regidor de Seva, que és el municipi on hi ha dos pobles diferents, un és Sant Miquel de Balanyà, l'altre és Seva, no? Això és interessant perquè en els últims 15-20 anys el que ha passat en aquest municipi, amb els altres també, és que s'ha separat internament i s'ha complicat bastant les competències urbanístiques, no se sap molt bé qui les fa. L'entitat municipal vol tenir quantes més competències millor i li és igual no tenir finançament, amb la qual cosa és bastant paradoxal, però passa en molts altres nivells administratius això, no? I al mateix temps succeeix que, per exemple, una fàbrica que era del Pere Monells fa 15 anys, després la va vendre una empresa de Lleida més gran, després aquesta empresa de Lleida la va vendre una empresa americana que es diu Smithfields i ha acabat sent part del grup BH, que és l'empresa xinesa més gran del món, que factura 65.000 milions d'euros, cada dòlars cada any. Aquesta empresa pues, ha anat ampliant-se, té més de 700 treballadors, factura centenars de milions. És dir, que aquesta empresa, que és la més gran, s'ha anat fent cada vegada més gran i més globalitzada, mentre que les administracions s'han fet cada vegada més petites i més febles. Qualsevol modificació que faci un municipi de 3.000 habitants, que és el nostre, li costa la mateixa tramitació que si la fa Barcelona, no? Ha de fer tots els procediments iguals. Si és una modificació que té un tràmit ambiental no simplificat, ordinari, doncs ha de fer les declaracions ambientals, els avanços, tot exactament igual com si fos Barcelona o no sé, o Mataró, o, pues, però és Seva, no? Té un arquitecte que ve unes quantes hores al dia, té les capacitats que té, que són molt minces i, a més, desordenades, perquè hi ha una entitat municipal entre el propi municipi i no sabem molt bé com fer-ho, no? Entonces, en aquestes circumstàncies, quan el Pla Territorial Parcial, per exemple, preveu i dibuixa l'eix, que no sé si us sona, l'eix Cuixospina, Tona, Sant Miquel de Balanyà, Taradell, en el gran corredor Moianès, Vic. Això està dibuixat en el planejament territorial, vol dir que això és vinculant pels municipis. Aleshores, un industrial, aquest que estic parlant, un altre, et diu, voldria fer aquí bon preu, voldria fer-te una operació, dius, mira, has de deixar això que no pots ocupar perquè en el pla territorial hi ha una reserva per aquest eix. Diu, què és això? Diu, no ho sé. Això passa sovint, no? Entonces, com ho podem canviar això? Es pot canviar d'alguna manera? Bueno, clar, un ajuntament petit, això és impossible que ho canvi. Després també et diuen a la Generalitat que és impossible, que no s'ha canviat mai, cap reserva que s'hagi fet en el Pla Territorial Parcial s'ha pogut canviar mai, no s'ha canviat mai, ha quedat rígid, no? Qual és, no m'ha dit paradoxal, no? Entonces dius, bueno, doncs la Generalitat decideix que ha de fer una variant perquè hi ha carreteres que s'han de fer perquè l'actual travessera té uns impactes ambientals i socials molt grans sobre el poble, com la majoria de travesseres, i aleshores dius, bueno, anem a estudiar la variant, l'estudia bé la Generalitat, i inicialment intenta fer tot aquest eix, després es dona compte que només amb un tros en té prou, però es presenta, lògicament, com sempre fem, un estudi informatiu, que comences a passar pàgines, dius, bueno, per això, per què ho estem fent així, no? Perquè és així d'ample, perquè dius, bueno, la normativa és té idees dels anys 70, 80, del segle XX, no? Diu, cal que sigui tan ample aquest tros de 800 metres quan la resta és la carretereta que puja al Montseny? Diu, sí, perquè és una carretera, aquest tram és comarcal i la resta és local, perquè va haver-hi un canvi, mentre va deixar de ser la Diputació i passa a ser la Generalitat, per tant ha de ser així d'ample. Diu, bueno, però això té un impacte molt gran sobre aquests propietaris que no els agradarà. Dius, bueno, és igual, aquests propietaris són, no diré qui són, però no els agrada i presenten un recurs contenciós contra la Generalitat. La cosa es va embolicant, no? Llavors dius, no estaria bé que el pla territorial o qualsevol altre document d'urbanisme que es faci, per exemple, digui que un projecte de carreteres ha de fer-se en paral·lel a la modificació urbanística. És a dir, que hi ha d'haver un estudi previ que ja incorpori directament tots els estudis urbanístics, perquè de fet és un projecte urbanístic, una variant, no? Qualsevol carretera és un projecte territorial i ambiental, no? No hauríem de fer en paral·lel la tramitació urbanística i quedaríem tots tranquils ja. Bueno, jo com que una vegada els Solans em va dir que Andreu s'aprèn urbanisme despatxant, no fent informes i tal, vale. Pues jo com a regidor despatxant dic, vale, vaig a fer-ho això.
Anem a fer en paral·lel la modificació urbanística, perquè així ens ajudarà a entendre què passa amb el sòl que hi ha entre la variant i el poble, ens ajudarà a entendre les connexions que hem de fer. Aquesta gent d'aquesta empresa ja xinesa veurà una mica el context, veurà que hem de resoldre el seu problema perquè també estem resolent l'altre. O sigui, ens interessa aquesta visió estratègica tenir-la i ens toca a nosaltres, tenim 3.000 habitants i no tenim cap pressupost per fer res, però ens toca a nosaltres. No, no, a Catalunya és així, ho fem nosaltres o ningú no ho fa. Doncs ens posem a fer-ho i bueno, és divertit perquè has de fer la tramitació en paral·lel exactament igual, has de fer un estudi, ambiental, una declaració d'impacte ambiental, has de fer tot exactament igual en paral·lel. Dius, ja n'hi ha fet un, la Generalitat, ja d'impacte ambiental d'un projecte. No, també has de fer la de l'urbanística general, no? Entonces, va avançant tot en paral·lel, entonces, quan arriba a aprovar-se, diu la Generalitat, no, no es pot aprovar perquè fins que no s'aprovi el... perquè es preval la planificació viària, no? Per tant, primer s'ha d'aprovar el projecte constructiu definitiu de la variant i aleshores tu directament ho incorpores, no? Entonces, unes grans discussions i al final hem resultat que no, que pots aprovar, un ajuntament pot aprovar una variant i després la Generalitat, com que igualment el pot imposar, què li importa a la Generalitat que l'Ajuntament aprovi abans una cosa. Amb això que us vull dir que hi ha uns procediments i que vosaltres coneixeu tan bé com jo, però que jo els pateixo, els he patit directament, que s'havien d'intentar resoldre bastant, perquè això que dius de la falta de cooperació entre les institucions i tal, és que tenim un lío legal bestial. I acabo amb això, aquell curs que fem amb els enginyers i els economistes, t'has deixat de dir el més important, que també el fem al Col·legi de l'Advocacia, perquè està clar que si els urbanistes al segle XIX eren enginyers de camins i al segle XX eren arquitectes, avui són advocats i no passa res. I el millor que jo puc tenir a l'Ajuntament de Ceba pels matins és el millor advocat urbanista, no el millor arquitecte. I si aquest advocat urbanista necessita fer un dibuix de CAT, doncs un becari li dibuixa el CAT. No sé si el que necessitem és coneixement jurídic, una mica financer també. Per tant, la renovació que es faci, m'avanço la següent pregunta d'aquest pla, jo crec que l'aspecte de normativa i de procediment i de tràmit d'això i de la vinculació d'això amb la planificació urbanística és molt important. Molt bé, gràcies, Andreu. Javi. Bueno, moltes gràcies per convidar-me. Intentaré donar una altra perspectiva. Jo tinc una mica de síndrome de l'impostor, no? Perquè probablement vosaltres no només teniu més experiència, sinó que en sabeu més que jo d'això. Però bé, vaig anar a classe amb l'Oriol, no? Llavors també coincideix una mica quan vam a aquesta època, no? De principis dels anys 2000, que sortíem de la carrera, jo vaig començar a introduir-me en temes de mobilitat al Zenit, en l'any 2008. I també aquests dies he estat reflexionant, no? Com pensava o què pensàvem o què hi havia en aquell context, no? I què és diferent d'aquell context i d'ara. No? I també intentar donar una mirada, perquè com que m'ha tocat en el Pla Director Urbanístic Metropolità coordinar la planificació d'infraestructures i de mobilitat, clar, m'he hagut de llegir tota la planificació territorial i veure, no? D'alguna manera quines coses creiem que havien funcionat, quines no, i com nosaltres posàvem la segona, aquesta altra iteració per intentar aconseguir l'efecte desitjat. No? Llavors, aquí, les crítiques que faré les faig sempre absolutament entenent que jo mateix en el seu dia també pensava d'una manera diferent i que no és que tot ho passava, tots sabem torejar. Però és simplement per d'alguna manera entendre entre tots, no? Què ha canviat, no? I què podríem fer diferent. Jo crec que el positiu és que es va fer un gran esforç planificador. Surten a principis dels anys 2000 tota una sèrie d'eines i d'instruments molt grans, és a dir, la llei de mobilitat, el decret dels EMGs, les directrius nacionals de mobilitat, els plans territorials parcials, el PTMB, el PITCE, el PDI, etcètera, etcètera. No? O sigui, que es va fer, ens vam dotar de tots uns mecanismes molt, molt grans. No? Llavors, d'alguna manera, fent balanç i també separant-ho una mica entre modes de transport i de mobilitat, jo crec que potser no es va ser prou ambiciós, començant pel trànsit, pels vehicles, així com, per exemple, el document de criteris que fa el departament l'any 2003, on plantegen aquells 15 criteris territorials,
Jo crec que som molt ambiciosos en el sentit d'acotar els creixements urbanístics, de promoure creixements compactes, de protegir els espais oberts. Jo crec que en això hi ha molts d'aquests punts, aquests 15 punts, on en parla d'això. No? Però, en canvi, jo crec que els de mobilitat, tot i que les paraules i tot això hi són, les mateixes coses que diem ara eren abans, però jo crec que potser els hi falta un punt de voler racionalitzar també la mobilitat privada. Per què? Perquè racionalitzar el territori i l'expansió del territori sense racionalitzar la mobilitat privada no pot ser. És a dir, si d'alguna manera volem canviar la demanda de mobilitat privada, hem d'actuar sobre el territori, que defineix la demanda, diguéssim, o sigui, que defineix, no?, els orígens i destinacions, però també hem d'actuar sobre els costos de mobilitat. No? Llavors, jo crec, mirant, no?, veia el PIDCE, tot i que el PIDCE plantejava aquesta racionalització, també el PIDCE, el primer sexenni, marcava un 3% de creixement anual del trànsit. No? I a nivell viari es plantegen moltes, o sigui, moltes actuacions sobre la xarxa. No? No vull dir que moltes siguin necessàries, però que hi havia com aquest criteri de solapar, és a dir, que hi havia una visió de que hi havia xarxes, moltes xarxes viàries solapades i que, per tant, per solucionar això, el que havíem de fer és generar-ne de noves. No? Clar, això també ha generat molta infraestructura i, evidentment, ha generat un increment de la demanda, perquè si baixen els costos, perquè jo afavoreixo l'accessibilitat, doncs passa d'alguna manera això, no? Això de la xarxa intermitja. I continuava també havent-hi una perspectiva de jerarquització viària forta i associant les carreteres únicament al trànsit. No? Jo crec que el PTMB comença a incloure altres aspectes aquí, comença a parlar d'una estructuració viària amb unes vies suburbanes, amb unes vies integrades, i on es parla d'altres criteris, és a dir, que aquestes infraestructures lineals també puguin tenir altres tipus de mobilitat. En quant al transport públic, jo crec que ens van venir una mica allò que diu, nos vimos arriba, no? És a dir, ostres, clar, o sigui, la quantitat d'infraestructures ferroviàries que es van planificar en aquella època, potser se'ns van anar una mica la mà dibuixant, no? És a dir, fem un llistat, L9, tercer túnel de Rodalies, l'orbital ferroviària, l'eix transversal ferroviari, el Maresme, el túnel de l'R1 per l'interior, el túnel d'Horta, el Metro Delta, la L3 fent una mena de L9, ostres, tota una sèrie d'infraestructures bestials, que està molt bé i que, evidentment, si volem moure moltes persones en transport públic, són necessàries, però jo crec que hagués ajudat una certa pausa en això, més que res per allò d'intentar ser com més directe i dir, mira, aquest és el model territorial, perquè qualsevol d'aquests projectes, és a dir, l'Elizabeth Line que s'està fent a Londres, que ja s'ha inaugurat, diguéssim, portada des dels anys 40 o 50 planejant-se. No? És a dir, són grans infraestructures que creen també impactes molt grans en el territori. Jo crec que potser hagués apostat per una o dues d'aquestes i haver pensat molt l'urbanisme al voltant d'aquestes. No? És a dir, el Gran París Express que s'està fent actualment, s'ha creat una societat urbanística per, d'alguna manera, comprar sol i promoure al voltant de les estacions futures d'aquest Gran París Express. No? Llavors, jo crec que aquí el transport públic potser vam pecar, diguéssim, també eren altres contextos i la crisi econòmica encara estem patint, les conseqüències ens va resituar, no?, a tots plegats. Però probablement jo crec que això s'hagués hagut de planificar més, d'una manera una mica més possibilista, no?, o fer escenaris més possibilistes. I també jo crec que el gran ausent des del punt de vista del transport públic és pensar que el transport públic només era el ferroviari. Jo crec que a aspectes viaris s'ha treballat molt poc el transport públic. Crec que les xarxes viàries, i en el futur hem de poder pensar les xarxes viàries des del transport públic, entre les relacions de les dues coses, del ferroviari i el transport públic viari, entre si volem xarxes tramviàries, si volem BRTs, si volem busbaus, quin tipus de serveis de bus, i em dona la sensació, i ho veiem en els plans, de que també la partida econòmica és de l'ordre de 20-30 vegades inferior. No? I jo crec que aquí tenim un problema. Hauríem de poder pensar el territori des de l'accessibilitat, des d'un nivell de servei en transport públic,
I això implica fer-ho amb totes els modes i totes les infraestructures possibles. No? Tampoc, jo també m'hagués agradat, no, poder tenir, és a dir, van caure els peatges i no, ningú preveia, no? És a dir, ja se sabia, evidentment, no? Però no hi ha hagut, a banda de les infraestructures, també haver predit, no?, mecanismes, no?, de gestió, de taxes, etcètera, no?, de pricing. I després els dos grans oblidats, no? Jo crec que la mobilitat activa, si som pioners i som dels països que tenim més mobilitat activa, no? Ostres, costa d'entendre com un país no té, si som els campions de la mobilitat activa, com no tenim els plànols de caminabilitat de Catalunya, com no pensem les xarxes des d'aquesta perspectiva. Hi ha una cosa que m'agrada molt del pla territorial del PTMB, que a més també la veiem aquí, no? que diu que les ciutats amb eixample, no?, són les que han prosperat més, és a dir, les que han sigut capaces de traure, o sigui, de fer desenvolupaments compactes, de traure també molta activitat i tot plegat. I potser, i què és un eixample en el fons? L'eixample, és a dir, al segle XIX es pensava l'expansió de la ciutat i la mobilitat de manera conjunta amb la forma urbana, no? I potser això, al desconnectar-nos d'això i al pensar només en uns modes que no pensen tant en l'entorn, no?, i que ens desvinculen molt, jo crec que hem perdut alguna cosa, no? I jo crec que recuperar aquesta visió del territori més integrada és molt, molt necessari. És a dir, uns eixamples a nivell de Catalunya, és a dir, no vol dir densificar tot, però pensar més des de la mobilitat activa. I, evidentment, el temazo de mercaderies, no?, que, clar, no ho sabem, continuem fallant, no?, a mercaderies, llavors... Jo no en sóc expert, però per què ho continuem fallant, no? És a dir, quina és la distància tan gran entre planificació i la realitat, no? I què podem fer? I a què podem aspirar? Probablement no puguem aspirar a ser Suïssa, però quines coses són possibilistes i podem fer i podem intentar posar... No? Perquè aquests objectius que ens hem marcat de mercaderies és que estan encara més distanciats que els de la mobilitat personal. I ja està, gràcies. Molt bé, molt bé. I de les intervencions que heu tingut em quedo amb, no?, amb aquesta idea d'una enorme complexitat, no?, del procés. Tot és hipercomplicat, no? I és hipercomplicat per un ajuntament relativament petit però alhora relativament proper de Barcelona. És hipercomplicat en el dia a dia, quan anem, no?, a ajuntaments petits lluny de Barcelona, ens adonem que també les dificultats són molt grans, no? I alhora és hipercomplicat planificar a la gran metròpoli, és evident, no? Hi ha a tots els nivells, no?, nivells legals, jurídics, organitzacionals i evidentment també al nivell del finançament. Llavors, una mica a cavall, perquè ja hem començat a parlar de què ens imaginaríem més en el futur i quines són les coses que no acaben de funcionar en aquests mecanismes o que hauríem de tenir en compte en les properes dècades. I em pregunto si la manera en què fem les coses, no, té suficient capacitat de transformació en el territori físicament. No? A vegades... No? Quan fas un pas enrere i dius, bueno, les polítiques europees, no?, són molt llunyanes del territori, però que tenen una combinació de bossa de finançament molt gran i d'una planificació que no és una planificació de projectes concrets, sinó que és una bossa de finançament per una sèrie d'objectius. I jo tinc la sensació que en el temps no, aquestes polítiques europees han tingut una altíssima influència en la arrel filosòfica del que després s'ha fet en el territori, almenys en el sud d'Europa, no? Amb el ferrocarril fa 20 anys, amb les polítiques ambientals en aquest moment, i per tant els instruments europeus sembla que tenen una capacitat de modular, diguem, la política i de modular la forma de veure i de planificar en el futur gran. Què creieu que és el que, o quins elements creieu que hauríem de treballar en les properes, diguem,
dècades, els propers 5, 10 anys, 20 anys, perquè les nostres polítiques tinguin major capacitat de transformació de, diguem, de la realitat que perseguim, no? Sempre parlem del transport públic, dels projectes d'equilibri territorial, però hem aconseguit avançar cap a aquests objectius que ens plantejàvem i com podem millorar perquè les nostres polítiques tinguin més capacitat de canvi? Qui s'anima? Vinga, si vols. Vinga, Núria. Bueno, a nivell de polítiques de mobilitat, no? Polítiques d'infraestructura, és molt difícil, o sigui, canviar pautes de mobilitat, no? És molt complicat, l'infraestructura és una part, les polítiques de mobilitat és una altra, però també hem de ser conscients que ni una cosa ni l'altra és el que ens fa les mobilitats. Hi ha un tema de percepcions, de predisposicions, no? De tot el que ens influeix, els nostres perfils sociodemogràfics també ens impacta, no? O si ve una crisi, o si ve una pandèmia, no? O sigui que hem de ser conscients, no? Hem de ser més resilients també en la planificació. És a dir, poden aparèixer fenòmens que ens impacten moltíssim i transformen. A nivell de la política de mobilitat i d'infraestructures, això des de l'associació, no? De la PPTP, sempre diem, més enllà de dibuixar, no? Línies de tren, doncs és important pensar en els serveis que volem i a partir d'aquí definir les infraestructures i les obres que caldria fer, no? A nivell de ferrocarril, doncs, hauria de ser un esquema més comprensible, ampliar les amplituds horàries, promoure els trens trams, no? Tram Vallès, el tramvia del Camp de Tarragona, que això ja està executant. I sobretot, no? Una peça que jo crec que ens hem oblidat tots aquí una mica, hem reclamat moltíssim les competències, no? En rodalies, i això d'aquí molts anys ho veurem i potser és ja ho veurem, ja farem balanç, no? Quan estigui tot fet, falten moltíssims anys i és un repte i una cosa que pot tenir un retorn molt positiu, és parlar de l'autobús, com deia, no? El company, doncs, la xarxa viària també s'ha d'adaptar al transport col·lectiu, també a la mobilitat activa, que a vegades quan parles, no? De que hem de connectar, per exemple, pobles i ciutats també amb mobilitat activa, et considero molt naïf i crec que hi ha molt de potencial al nostre entorn. I, per tant, el tema del bus. Hem tingut sempre les competències de l'autobús interurbà a Catalunya. Podem intentar fer-ho amb excel·lència. És a dir, les hem tingut totes. Ara tenim un repte molt gran amb la finalització de les concessions l'any 28. No sabem què passarà, si renovaran, si es prorrogaran o realment hi haurà noves licitacions. Però aquest escenari és clau. Tenim, jo què sé, tenim 18.000 quilòmetres de xarxa, 70 milions de viatgers l'any, i això pot articular moltíssim el territori, molt. Els pobles petits, fins i tot contribuir a tenir menys despoblament, no? Per connectar els pobles amb les capçaleres urbanes, no? Ha de ser un sistema evidentment jerarquitzat, que sigui intermodal. A vegades, fora de l'AMB, veiem que el tren competeix amb el bus i no s'entén, han de ser complementaris, han d'estar coordinats. I també doncs, tots els sistemes de transport més flexibles i a la demanda, no? I sobretot que els autobusos tinguin una qualitat, és a dir, a vegades tenim serveis, no? I a vegades que han de ser de qualitat. Tu pots saber allà on vas, que tinguis informació, que el bus sigui accessible, que trobis els horaris, no? Que estigui net, simplement. És a dir, tot això a vegades fa que el perfil sociodemogràfic, no? Sobretot fora de Barcelona, el perfil sociodemogràfic que agafa un autobús o el transport públic són més aviat rendes baixes. És a dir, aquí a Barcelona tenim l'avantatge de que el transport públic és un espai de barreja social. A fora és un espai, doncs ja sabem, les persones captives l'utilitzen, no? Vull dir, és així, només cal pujar amb un bus de qualsevol poble, vull dir, és aquest el perfil, no? I per tant, jo crec que el bus és una peça que tenim molt oblidada, que va un moment que parlàvem d'AVE, vam començar a parlar de rodalies moltíssim, el transport que utilitza la gent, i crec que hem de fer un salt de parlar de bus, no? Ara s'està activant moltíssim aquest tema. I a nivell de mobilitat, no? També, doncs, evidentment, el finançament del transport públic. Tenim la llei de finançament del transport públic de l'any 2015, diria que es va aprovar. S'havia desplegat amb un decret que no s'ha redactat, per tant, la llei està en via morta. Per tant, hem de trobar vies de finançament a través de peatges, és a dir, els hem alliberat vies, el que deia el Javi, i per tant, les polítiques són una mica incoherents, no? Per tant, hem de trobar altres vies de finançament a través dels peatges, de peatges urbans, la taxació de l'aparcament, hem de ser una mica més imaginatius, no? En tot això. Les directrius nacionals de mobilitat, és a dir, sí que és un instrument que es va aprovar l'any 2006, diria, ja amb la llei també aprovada,
Ara el departament les està revisant i en teoria, pel que he sentit, a finals d'any han de ser. Jo crec que també ha de ser un document que marqui moltes coses, és a dir, jo crec que el que s'ha de marcar molt bé és que les ATMs estiguin a tots els territoris i ocupin tot el territori català. Ara tenim 4 ATMs, no? Que no agafen tot el territori català i jo crec que són figures de l'ATM de Barcelona, no? Cada vegada sembla que està impulsant més polítiques a replicar a la resta de territoris, no? I crec que aquí hi ha molt de potencial. I, evidentment, totes les polítiques de gestió de la demanda, és a dir, la gestió, parlem molt de la ciutat dels 15 minuts, no? Però aquí és la ciutat dels 15 minuts per anar a comprar o per anar a portar el nen a l'escola. Per anar a la feina no és mai la ciutat dels 15 minuts, hem de gestionar la mobilitat als llocs, als centres de treball, allà on es fa, amb polítiques, amb plans de mobilitat. És a dir, no hi ha altra, no? Diguéssim. I bueno, també males notícies, no? Hem vist que la C32 entre Setges i Vendrell serà gratuïta per mobilitat obligada, això és un misteri, no? Aquest tipus de polítiques, o la C16 entre Terrassa i Manresa per persones gratuïtes que ho faran servir cada dia. Evidentment, això és un reclam claríssim, no? Per utilitzar-lo cada dia, precisament, no? I, per tant, crec que la política d'infraestructures és que està lligada molt més amb la de mobilitat sostenible. O sigui, aquí tenim molt, molt de marge, sobretot el que és fora de la conurbació de Barcelona, no? La resta de Catalunya. Bueno. Molt bé. Andreu, jo diria que també és difícil no estar d'acord amb tu. Jo crec que a Europa pràcticament tothom has de ser una mica excèntric per no estar d'acord amb el que dius. És dir que la idea de la mobilitat sostenible i saludable està assumida per tothom, no? El problema és fer-ho, no?, d'alguna manera. Llavors, és cert que la forma de fer-ho és molt viscosa, és cert que és, però també deu existir una espècie de mà invisible entre les administracions que s'encarreguen de prescriure i d'implementar polítiques públiques, perquè tan malament tampoc estem, com que els costos d'oportunitat no els veiem, no sembla que no existeixin, les pèrdues d'eficiència, doncs, bueno, tampoc són tan greus, els anem passant endavant. Doncs, bueno, sembla que aquesta idea a la que tots estem d'acord, doncs, a poc a poc es va fent i es va transformant els pobles i les ciutats, i potser no tan ràpid com hauria de ser. Jo torno als problemes i a les solucions dels problemes, perquè sembla molt complicat, però potser és que tampoc és tant, potser és que ens ho fem nosaltres així de complicat, potser és que és molt senzill, no? Treballant amb el cap de carreteres d'una diputació, diu, mira, jo el que tengo és, dèiem espanyol, no? Tinc aquí, no sé, un sistema d'informació geogràfica amb totes les dades de les carreteres, uns sensors, uns vigilants que em diuen, uns permisos d'obra, no sé, tinc les dades i fa 15 anys o 20 anys que dono voltes per les carreteres de la província, m'ho sé de memòria, els problemes sabem quins són, les prioritats també, bueno, he fet una llista per tenir-les totes, i uns criteris de seguretat, d'inclusió social, d'impacte ambiental, bueno, lògics, no?, que tothom entén, sumo no sé què, em surten pues, 80 obres que quan viene el diputado a l'inici de la legislatura li posen les 80, mira, i sumen 35 milions. L'altre diu, home, només en tindrem 20, vale. Diu, tu mismo saca les que no se hacen, totes estan bien. Ah. Diu, al polític normalment li costa, de les 50 treure'n 20 li costa, en treu 7 o 8 només, o 9, li costa treure, i potser se n'inventa alguna, perquè té algun compromís polític entre cometes, bueno, però una o dos, vale, el nostre col·lega pues, està content, pues, vale. Agafa totes les que té i reuneix amb els ajuntaments i diu, bueno, les quiero hacer en 4 anys, per tant, que estiguin madures, és a dir, que hi hagi consens social, que estiguin aprovades pels plens, si requereix una modificació urbanística, me la feu, la trigareu un any i mig, un any, vale. Si són municipis grans, en el lloc que estic parlant, els fa molt més ràpid perquè el govern d'aquesta regió es confia a més amb els municipis i els hi dona, quan són més grans, més facilitat perquè ells mateixos s'ho facin. Per tant, ja està. I ja està, diu, voy haciendo, y acaba la legislatura, y de las 40 o 30 que podia fer, pues he hecho 28, porque hi ha unes quantes que m'ha passat una cosa que no he pogut, i després continuo, i ja està. Diu, és que no és tan difícil, no? És que no és tan difícil. Dius, aquesta normativa que tenim és un lío brutal de milions de coses, de que no entenem i tal, però no la simplifiquem. Sembla fàcil, no? A vegades dius, és molt complicat, però a vegades dius, si estem d'acord amb els conceptes i amb què volem i tenim la capacitat professional de fer-ho, per què no ho fem? I jo cada vegada estic més interessat en la política argentina, perquè potser estudiant-los amb ells arribarem a la conclusió perquè nosaltres tampoc podem. Què els ha passat a ells per saber si nosaltres anem en aquest camí també, no?
Sí, jo a vegades poso l'exemple aquest de l'aigua, no? De dir, si estiguéssim aquí, bueno, que és un tema de molta actualitat, el tema de l'aigua, però si estiguéssim aquí discutint, no?, l'ACA, TEI, ACBAR, tal i qual, discutiríem sobre metres cúbics de canonades o discutiríem de qui, no?, si hi ha una població, hi ha abastament o no d'aigua, no? És a dir, que a vegades, en comptes de pensar en el fi i en el ciutadà i en el servei que té el ciutadà, pensem massa en els nodes i en els links de la xarxa, no? A mi m'ha de ser igual, o jo no he de poder tenir, o sigui, la discussió de si aquesta carretera, si aquesta via, si aquest trasbàs modals, no? Jo el que vull, d'alguna manera, és poder viure en el territori i tenir unes opcions reals de mobilitat, no? Llavors, si nosaltres ens creiem, no?, totes aquestes directives europees i tot això, i les traduïm, al final el que hem de poder crear és un territori on un ciutadà normal pugui tenir un nivell de transport públic adequat. I, evidentment, en territoris menys densos aquest servei serà menys freqüent, no? I un nivell de mobilitat activa i un nivell també de mobilitat privada. Llavors, si comencem des d'aquest punt de partida, després podem anar veient quines són les actuacions que necessitem per complir aquests objectius. Però començar al revés, començar amb els mitjans en comptes amb el fi, jo ho trobo més difícil, no? Llavors, per mi, el que m'agradaria veure algun dia, i per això jo crec que és relativament fàcil entendre la xarxa de metro, perquè la xarxa de metro, jo tinc una xarxa que em cobreix el territori i, bueno, puc anar fent estacions, puc anar fent línies i vaig, d'alguna manera, ampliant la cobertura d'aquest territori i ampliant el servei, perquè jo assumeixo que una vegada entro al metro ja tinc un servei, no? Ja entro en aquesta xarxa i ja tinc aquest servei de transport públic. Però em falta veure aquesta xarxa a nivell català. És a dir, una persona que viu a un poble de Girona, quina accessibilitat al transport públic té, no? Quines són les opcions que té? Com el meu país planeja això? És a dir, quina és l'accessibilitat futura que jo tindré en transport públic, no? Llavors, si és el transport públic, que tothom diu que ha de ser així, el principal mode de mobilitat motoritzada que hem de tenir, i la mobilitat activa ha de ser el principal mode de mobilitat, si és així, com és que no fem tot orientat a això, no? I jo crec que si ho féssim, a partir d'aquí després començaríem a veure més coses, no? Jo crec que a nivell de 2035 és això, és a dir, és continuar, evidentment, tenint una idea de país, és a dir, com vull estructurar el meu país des d'aquest transport públic, des d'aquest transport ferroviari. No cal fer, probablement, molts esquemes nous, però potser és reforçar certs eixos. Si anem a casos particulars, jo crec que una vegada implementat el pla de Rodalies que s'està fent actualment i moltes actuacions que s'estan donant a terme, o sigui, donant per fet que l'Andreu anirà al seu municipi amb una via duplicada en tren, jo crec que actuacions, no?, seria reforçar molts dels eixos actuals, no?, com l'R4, com l'R8, no?, ai, com l'R1, com pensar també si probablement el tema de l'orbital o el tema d'aquest eix transversal ferroviari potser hem d'aprofitar parts, no? És a dir, com jo veig més aviat reforços, no?, a certes vies troncals del territori, i després veig molt aquesta capilaritat, i aquí ja entra molt el mode de la carretera i el transport públic i l'intercanvi modal, no?, amb aquestes grans vies d'alta capacitat i, no?, aquesta xarxa de BRCats, no?, que des del Pla Específic de Mobilitat del Vallès començaven a intuir, no?, xarxa d'intercanviadors. No tenim intercanviadors en superfície. Vas a Madrid i n'hi ha un fotimer. Aquí, quals n'hi ha intercanviadors en superfície potents de transport públic, no? Xarxa de carrils bici catalana. És a dir, durant molt temps s'ha interpretat els carrils bici aquests de llarga distància com algú de cicloturisme i tal i qual, que sí, però també té moltes connexions diàries, no? O sigui, jo crec que pensar en coses possibilistes i graduals i que puguem anar millorant i que siguin projectes, és a dir, al final, projectes que siguin integradors des de la perspectiva urbanística, des de la perspectiva mediambiental, no?, que tinguin diferents
derivades, no? I que no només sigui un punt d'una xarxa o una aresta d'un graf, sinó que sigui un projecte, no? I que hi pugui involucrar el màxim d'actors possibles. Molt bé. Jo m'agradaria preguntar-vos, abans de passar també la paraula a la gent que esteu aquí baix asseguts a les cadires, i potser insistir en aquest tema de la capacitat de canvi. No? Si nosaltres hem vist que no, les polítiques europees han tingut aquesta capacitat d'incidir en el territori, no? Del 2011 al 2001, el white paper de la comissió, no? Ferrocarril, la cosa va de ferrocarril, no? I al cap d'un temps, i això evidentment ja venia de lluny, però ostres, els 10 anys de la dècada dels 2000 estàvem preocupats amb els ferrocarrils, no? I el diàleg era sobre les xarxes transeuropees i el corredor del Mediterrani, i ens vam fer especialistes en amples de via i el tercer filet, i d'alguna manera a partir dels últims 10 anys, no, el debat europeu va canviar cap una mica, no? I la tecnologia i el vehicle elèctric i les dades, i evidentment són coses que venen a través de les zones d'innovació, no? Però efectivament, no, estem parlant molt, doncs, de les solucions basades en la naturalesa, de les integracions dels carrers amb la natura, no? És a dir, les polítiques europees d'alguna manera tenen una capacitat de impactar en les polítiques que passen després en els llocs molt grans, no? Tu treies el tema de has parlat de Madrid, no? I Madrid crec que és un exemple divertit, perquè penso que clar, les polítiques no les veiem, no? El seu impacte 4, 5, 6, 7, 8, 10 anys vista, però si pensem en què s'imaginava, no sé, l'Aznar de la capitalitat de Madrid l'any 96 o 97 quan va entrar en el govern, i mirem avui a Madrid, no? Pues, potser hi havia un pla estratègic no escrit, no? Que ha tardat 25 anys a materialitzar, però que ha tingut una capacitat de canvi i de modificar l'estatus quo. Llavors, què ens passa a nosaltres aquí en el territori, no? Què ens passa a Catalunya, o diguem, què és el que estem fent? O sigui, creieu que les nostres polítiques tenen aquesta capacitat d'incidir en el que després fem, o sigui, aquesta capacitat de resposta, o hem de canviar coses perquè puguem incrementar, tinguem una capacitat més gran de, no, de sensibilitat en el que nosaltres fem i el que acaba, o el que pensem, el que voldríem fer i el que acaba passant en el territori. Us invito a contestar també als que esteu a baix, a les cadires, doncs a opinar sobre el que vulgueu de tots aquests temes que hem anat discutint fins ara. No sé qui serem. No. Jo crec que a vegades confonem planificar amb fer plans. És com, hem de planificar, no sé, fem un pla. No? I després fem un pla, es queden allà sobrevolant Osona, no? Però després resulta que no hi ha ningú darrere. No? És a dir, que s'ha aprovat, és un document legislatiu i tal, ha quedat allà, però, clar, i qui va fer aquest pla? Qui és l'equip de persones que va fer aquest pla? Com és que no continuen treballant? No? És a dir, que ja que tenim un sistema administratiu complex i molt fragmentat, i és la nostra realitat, assumim que com a catalans hem de parlar molt els uns amb els altres, i que per tant la governança d'aquests plans i el seguiment, l'avaluació, és molt, molt, molt important. No? Llavors a mi em sorprèn com en aquesta escala, no? que comentes, no? Evidentment hi ha una escala de la que deia una escala més pràctica o més aplicada d'aquest tècnic de la Diputació, no? De tenir tota una sèrie de projectes i anar fent el seguiment tot plegat, però hi ha una escala intermitja entre això i les directrius europees que d'alguna manera és funció d'aquests plans, però que una vegada aquests plans es fan no hi ha ningú al darrere. Com pot ser que a Catalunya no tinguem equips de persones pensant aquestes coses, no? És a dir, diguéssim, des de l'administració, és a dir, tenir constantment
unes persones a full time a l'administració que puguin estar, no en el dia a dia, perquè molts d'ells estan arrossegats per al dia a dia, però pensant constantment aquestes coses i anar actualitzant constantment amb els diferents actors tot això. Perquè hem fet un sistema tan complex que necessitem molta governança i, per tant, necessitem molts ambaixadors i ambaixadores de tot plegat. I és com una escala de veïns, no? Si tenim moltes reunions i tot això, és complex, però necessitem tenir aquest contacte, aquest diàleg. Jo aquí voldria afegir, no? El tema de... Jo confio en que si s'aprovessin potser, sé que és complicat, perquè les ATMs al final tenen les competències que no són titulars dels serveis, de tots, o sigui, diguéssim, però si aprovéssim potser, que tenim des del 3, no? Els plans directors de mobilitat, en teoria han de veure d'aquest planejament territorial, potser són unes eines que, si es despleguen amb els plans de serveis o amb els plans d'inversions, que planteja també la pròpia llei de mobilitat, és a dir, s'han de desplegar, potser serien les eines a partir d'un equip de gestió d'aquest pla. És a dir, al final són persones, és monitoratge, és informe de seguiment, és fer una avaluació, quin impacte, avaluació de les polítiques públiques clàssica i gent que desplegui el pla. O sigui, és veritat que les ATMs poden no tenir, no, totes les competències, però poden fer molta gestió amb els municipis, poden interactuar amb la Generalitat, podrien fer-ho. Jo crec que, si ens ho creiem, potser també cal canviar una mica el sistema de governança que marcava la llei de mobilitat i sobre com, no, el planejament territorial s'acaba afectant l'urbanisme, que és el que comentes, no, l'ordenació urbanística amb la planificació de la mobilitat. Crec que fent plans perquè siguin bíblies allà molt maques, doncs no... S'han de gestionar i la gestió, doncs, malauradament, no és tan sexy. O sigui, ens agrada, o sigui, la planificar ens ha agradat molt a tots. No? I igual que els tècnics de mobilitat, n'hi hauria d'haver un tècnic de mobilitat, un tècnic de referència a tots els ajuntaments. Un tècnic, i això no existeix sempre, aquesta figura, des de la via pública, i per gestionar els propis plans de mobilitat urbana, que també són bastant rellevants. No? S'han d'executar, s'han d'implementar. I, per exemple, no, jo sé que el PDU veu fer l'indicador d'accessibilitat al transport col·lectiu. Jo crec que aquest indicador hauria d'estar per tot Catalunya actualitzat cada cert temps. És un indicador molt bàsic per conèixer realment com has de millorar aquest índex d'accessibilitat. No existeix aquesta informació. És molt complex, no? Només ho tens per l'àmbit de Barcelona, no? I des de fa un temps. I tenir dades, tenir, o sigui, seguiment i monitoratge, no? Insistim en això. Sí, jo crec que venim d'una època de planificació i de transformació del país heroica, no? Als anys 70, no? Hi havia tots aquests grans col·legues nostres que van desenvolupar plans extraordinaris com el Pla General Metropolità i que després van continuar els ajuntaments, que van transformar totes les ciutats de Catalunya, gran part, els Jocs Olímpics, no? Tens una idea d'unes administracions públiques, no sé, d'un ajuntament de Barcelona on la gent continuava treballant fins a les 9 de la nit fàcilment el cap de setmana, no? Hi ha uns polítics militants i anem a dir, uns funcionaris d'un nivell altíssim, amb una corrupció zero, en fi, un nivell extraordinari que van triomfar. Això et crea molta melancolia, no? Sembla que la nostra generació, doncs, pobres de nosaltres, no hem tingut aquest nivell i potser mai més el tindrem. Però és que potser és impossible, no? Com va venir l'oasis de Catalunya als anys 90, la lenta decadència en la que continuem, no? I hem passat de la melancolia a la tentació de l'impossible, no? De l'utopia, de lo que no pot ser. No sé, em sembla que avui potser hem d'entendre que les administracions són molt, molt viscoses, són molt, molt lentes i el mercat i la tecnologia i les empreses volen. Com he dit al principi, mentre que l'entitat municipal de Sant Miquel de Balenyà fa bonament el que pot i l'Ajuntament de Seda fa bonament el que pot, i li van carregant lleis i lleis i lleis i lleis, i quan tenim a mitges una modificació molt important per arreglar un pas a nivell, llavors canvia la llei ferroviària i llavors ja no es pot requalificar a 25 metres sinó a 50 de la línia del ferrocarril. I quan ja tenim tota la variant a punt, aleshores caduca la declaració d'impacte ambiental i s'ha de tornar a fer una altra memòria, un any, la tercera vegada que es fa. O sigui, mentre que les administracions cada vegada són més febles i més desmotivades i ens anem carregant de lleis i de lleis, el Parlament va aprovant lleis, les empreses i la gent va que vola, no? I l'empresa del Pere Monells,
avui és, avui factura 65.000 milions d'euros. És una passada. Són veïns, no? I veus la senyora, la Maria Àngels, que és la gerent, i parla amb nosaltres amablement, no? És una altra dimensió. Llavors, la tecnologia canvia, els vehicles són autònoms, la informació que té la gent és molt més gran que la que té l'administració pública. Si vols comprar dades, no les compres ja a l'Institut d'Estadística, no sé. Les dades, big data, dades massives, internet de les coses. O sigui que les administracions, això de planificar i un tècnic a cada ajuntament planificant i pensant i tot això, a mi em sembla peronista. A mi em sembla que el món que ve, hòstia, la gent s'ha d'espavilar perquè la gent que treballa a les administracions, o en directe o indirectament, ens hem d'espavilar perquè les coses van que volen. Estem d'acord amb les idees i amb les intencions, i estem d'acord amb les polítiques com ho hauríem de fer, amb els objectius, en gran part, i això és molt bo, però passar del pensament a l'acció, això em sembla que és molt difícil i tenim el fantasma dels nostres col·legues dels anys 70-80, que eren brutalment bons, extraordinàriament bons amb el que feien i completament dedicats, i que van tenir un moment ideal, i sembla que nosaltres, doncs, no sé, estem en una situació molt complicada. Molt bé. Jo crec que és un bon moment ara per obrir torn de paraules a baix a la sala. No sé qui s'anima. Josep Maria... A veure, veig aquí mirant el Sant. El Juli Esteban també és per implicació en la qüestió, eh? Com vulgueu. Endavant, vinga. Sí. A mi no m'ha agradat el que ha dit l'Andreu. Encara que comparteixo que estem en franca decadència, però no m'agrada reconèixer que estem en franca decadència. Jo crec que hi ha tres coses que anava pensant a mesura que parlava. Unes tenen a veure i altres no amb el que estem dient. Ara, aviam, diem, no s'ha complert el que deien els plans perquè no s'han fet les inversions necessàries per una cosa que potser anava molt passada de rosca amb el que es proposava, amb transport ferroviari, que era l'alternativa a la carretera. Això és una de les coses que deien els plans, però no era la més important, eh? Perquè la infraestructura era perquè funcionés l'estructura. I l'estructura no és la infraestructura. Això ho diré al final. Llavors, esclar, no s'han fet les inversions, però el que ens passa amb el transport públic ens passa amb l'habitatge. Ens falten molts habitatges. La gent s'emancipava abans, molt abans que ara. Vull dir, la gent de 30 anys estava emancipada el 2001, diguéssim, de menys de 30 anys amb un 32%. El 2022 estava amb un 16%. Amb això estem a la cua d'Europa, diguéssim. I, bueno, jo miro els escenaris que fèiem, dit a vegades, em falten 70.000 habitatges a la regió metropolitana sol, que eren els necessaris perquè la gent seguís emancipant com s'emancipava i perquè els immigrants poguessin tenir habitatge al cap d'un quinquenni, com els d'aquí. No es donen aquestes circumstàncies, bueno, la gent no s'emancipa i els altres viuen amuntegats. Quan parlem de l'aigua, ostres, no hem fet les inversions necessàries en transport públic. Bueno, el millor del que no ens hem adonat és que hem passat dels 6 milions als 8 en molt poc temps. I això, la gent... I aquesta gent, clar, hem fet les inversions proporcionals per passar de 6 a 8, perquè la feina sí que l'han fet. I això ha fet pujar el PIB i ha fet pujar moltes coses. Però, en canvi, no han fet les inversions proporcionals. Aquest és el primer tema, no? Per tant, clar, hem de ser conscients de que vivim en un país que té la població que té. Una. Dos. Tenim uns reptes importantíssims. Ara tot l'escenari és el 2050 per tot. Tenim que ser neutres amb emissions de carboni. Tenim que acabar amb la contaminació. I tenim,
i aquesta és la darrera, i això ens ho imposa Europa no amb una directiva que s'hagi de transcriure, sinó amb un reglament, hem de restaurar la natura, perquè el 80% dels ecosistemes estan en mal estat. I a Catalunya, en 20 anys, s'han perdut un 20% de biodiversitat, un 25% de biodiversitat. I això també ho hem de solucionar el 2050. Si miro el reglament, diu això costarà 154.000 milions. Ara, tindrà un multiplicador per 12 en beneficis. Bueno, hem de fer totes aquestes coses alhora. Jo us encoratjo, els que ara teniu entre 30 i 40 anys, perquè sereu els protagonistes del tema d'aquí a 2050. Us tocarà. Altres ja no us tocarà. Val? Per tant, problemes. Hem fet l'esforç per donar una bona vida als que som ara. Llavors sol la tenen uns quants, no altres. Això genera diferències. I el segon punt són els reptes. I el tercer és el tarannà, que em sembla que segueix sent molt erràtic. Perquè com s'explica l'increment de mobilitat? Bueno, a la ciutat de Barcelona, l'any 2001, teníem 700.000 ocupats residents i uns 900.000 llocs de treball en comptes de la Seguretat Social. El 2022 seguim tenint 700.000 ocupats residents i 1.100.000 llocs de treball, diguéssim, en comptes de la Seguretat Social. Per tant, clar, això ha crescut, diguéssim, 200.000. I els habitants residents ocupats s'han mantingut igual o una mica menys. Per tant, ha de venir gent de fora. Bueno, els plans deien hem d'equilibrar. Jo veig que els plans de moment no equilibren. I per altra banda, llavors, a l'ocell, quan fa una setmana i mitja, el dijous de la setmana passada, no de l'altra, l'alcalde de Barcelona fa una conferència i diu farem unes inversions els propers anys de l'hòstia i aconseguirem localitzar 175.000 llocs de treball a Barcelona. I per altra banda, la mateixa notícia recollia i també ha dit que es faran habitatges. 1.700 amb la Generalitat i uns 4.000 que es podran anar fent. 4.000, posem 6.000, 12.000 ocupats residents i 175.000 llocs de treball. De què anem? Així és impossible. Podem anar millorant el transport públic, però la necessitat de transport creix més que les millores que puguem fer. Per tant, crec que hem de fer coses diferents de les que fèiem. Perquè si fem el que estem fent fins ara, tindrem uns resultats similars als que tenim ara. Seguirem tenint dèficits, seguirem tenint problemes. Poder la solució de seleccionar una sèrie de ciutats nodals a Catalunya i fer eixamples amb elles, provocar activitat de residència, sigui millor que la de seguir concentrant la població al centre. Però clar, jo quan veig números del PDU, per exemple, veig que tampoc anem per aquí. Que seguim dient, no, és que no volem decréixer, és que volem mantenir un cert pes, mantenir el pes. Bueno, Barcelona sol ha mantingut el pes des de l'any 75 fins ara en temps de crisi. Quan no hi ha hagut crisi, ha crescut més, fins i tot en valor absolut al Camp de Tarragona que a l'àmbit metropolità. A mitjans dels anys 2006, 2007, 2008, hi havia... ara, quan tot està aturat i quan la gent no s'emancipa i es queda a casa, per tant, encoratjar i dir no hem de fer el mateix, però d'una altra manera, amb un altre procediment, amb una altra governança, que també hem de fer coses diferents de les que hem fet. D'acord? Jo almenys ho veig així. Per tant, tu, ànim i endavant. Molt bé. Qui més s'anima? Tenim el Juli, potser, per implicació en... Bé, jo crec que l'exposició de la taula ha tingut un marge ampli,
de problemàtiques i d'escales, però bàsicament s'ha centrat en política de la política de mobilitat, diguem. I això té molts registres i moltes. A l'altre extrem hi ha hagut les tribulacions d'un regidor de poble, que també han sigut molt interessants, però dir que no hem parlat dels plans territorials ni del seu venciment, que era en principi el que em podria causar una certa preocupació que es partís, que s'acabaven i que es havien de revisar i totes aquestes filosofies una mica simplificades, però d'aquest terreny m'he quedat tranquil. No? De totes maneres sí que voldria parlar-ne, perquè estan també en el títol de la sessió, i no tant per defensar-los, però sí també per defensar-los, diguéssim. No? Els plans territorials, les coses que heu dit jo hi estic bastant d'acord, però les situo en altres plans. No? Els plans territorials són uns instruments d'una altra naturalesa i m'ha anat molt bé que l'Oriol Biosca al començament hagi explicat uns plans en els que venia a dins. Les coses són permanents, el qual vol dir la forma del territori pesa molt. I al llarg dels temps veiem que els problemes i les connexions i els itineraris pels quals es fan aquestes connexions són una mica els mateixos. Pot haver-hi diferents accents, diferents enfocs, la tecnologia ha canviat, els cotxes són diferents, però al final aquest problema no és una cosa que ens hagi de preocupar molt perquè el tenim bastant resolt i l'únic que fan els plans territorials aquí és lliurant-se dels constrenyiments que té el pla d'infraestructures i de lo que són els projectes de traçat i de lo que són les definicions una mica cegues de les seccions de les carreteres. El que fan els plans territorials és, a part que es passin amb el ferroviari, que ho accepto, és que utilitzar unes categories més ideològiques, no sé com dir-ho d'alguna manera, menys dimensionades, i això amb l'Andreu vam parlar molt en el seu moment, i ell també jugava això, que és definir unes perspectives de futur basades molt més en unes jerarquies que es recolzen en l'ordre geomètric i en l'ordre de la morfologia territorial, que no en unes determinades seccions i en unes determinades tipus d'enllaços ni característiques d'aquestes que, a part que eren prematures, a nosaltres ens causaven una enorme dificultat a l'hora d'anar a vendre el producte als consells comarcals. Perquè en determinats territoris, en determinades autopistes, no s'entenien. Per que fos una perspectiva de futur molt probable, no s'entenien. Per tant, aquesta idea de dir no anem a defensar el tipus de vies, sí que anem a defensar que determinades vies són primàries i tenen un sentit territorial que les fa candidates al que sigui. Per tant, en aquest sentit, penso que els plans han fet una seva feina i que aquí, d'alguna manera, s'acaba una mica el seu paper. Sí que està bé el que digui el que deies tu, Xavier, de dir no, és que hi hagués al darrere pues, persones que continuessin donant-li voltes. Però això ja sabem que treballem amb una escassetat de recursos humans negable i que això no serà. I bé, per això els plans territorials venen a ser una mica de com unes lleis especialitzades en el sentit d'espai, no d'especial. El que fan és crear en l'àmbit territorial unes pautes que ja estan escrites i que les coses que passin que no sabem quines són i que hem de comptar amb que potser que es promoguin coses en una línia o no, o se'n promoguin en una altra que sigui la contrària, doncs hauran de tenir-lo en compte. I aquest és una mica el seu paper i el seu abast que no va molt més enllà. I també hi havia afegir que de les tres capes en què treballen, que són la dels espais oberts, la dels assentaments, les pautes de les estratègies de desenvolupament, la idea de model territorial nodal i que no s'han mascat. Això també és una idea de l'Andreu, és molt antiga. És molt útil teu que explicaves diversos models de la Catalunya dispersa, la Catalunya nodal, etc. Vull dir que, en fi, la nostra proposta també és tribut de les teves reflexions de fa temps. Però en aquest sentit, això és una pauta que està escrita, que està representada en uns plànols, i que tot el que passi, si ningú fa trampes, ho ha de respectar. Per tant, amb aquesta dimensió del pla, sobretot en els que no són el Pla Territorial Metropolità, que penso que sí que demana una posició molt, molt més activa i molt més dinàmica, i una comissió que avui no ha dit el Josep Maria, però sempre ho diu, d'ordenació territorial metropolitana que no es reuneix mai, etc. En els altres plans de Catalunya,
aquesta llei especialitzada, crec que és una aportació. I en aquest sentit, jo el defenso plans i defenso la seva funció. I dic el que anava a dir, de les tres capes, també reconec que la capa de les infraestructures viàries i ferroviàries és la capa més feble, perquè això no ho faci. Els enginyers de camins això ho enteneu perfectament, perquè teniu molta tradició, fa molts anys que existiu, que sou autoritats en les matèries, i el planejament territorial acaba d'arribar. I per tant, pensar que des del planejament territorial podem condicionar les pràctiques de construcció de carreteres que s'han consolidat històricament i l'autonomia, diguéssim, tècnica dels productors de carreteres era una cosa ingenua i innocent que nosaltres no vam pretendre. I l'únic que fa el pla territorial és dir, el que dibuixem, que com a mínim sigui una de les alternatives de quan es facin els projectes de traçat, que és una modesta participació, però com que nosaltres pensem que el que vam dibuixar està molt bé, confiem en que això sigui útil per a la societat. En relació als plans, volia dir això. Aprofito per dir un parell de coses més. Les coses són difícils, són complicades, però també són fàcils. Aquí hi ha hagut, com el mateix Andreu ha explicat, les dues tesis. No? Jo crec que són com han de ser. I pensant-se que... Ara, també estic d'acord en que una major estabilitat dels textos legislatius tots ho agrairien. I que les coses no es resolen a la primera canviant les lleis. Si no, si les canviem, que n'estem molt convençuts perquè les canviem. Perquè si no... Aquí sí que crea una complicació gratuïta. No la presència d'un nou nivell de planejament que, com he explicat, té una intenció d'acomodar-se bé en el context, sinó el canvi gratuït de les lleis. Però el que tampoc podem oblidar és que quan ens movem en uns terrenys, territoris, que tenen propietaris i que tenen jurisdiccions diferents, l'esquelet jurídic en el que es suporti l'estructura jurídica que suporti les decisions és fonamental. Jo sempre, en relació a l'urbanisme, que és una mica el mateix a escala més petita, i comparant-ho amb l'arquitectura, sempre m'agrada dir que la llei és l'equivalent a l'urbanisme del paper que té l'estructura en els edificis. Que si no fem les coses seguint uns procediments i respectant unes determinades preceptes, és com si fem cim als edificis sense tenir en consideració les lleis de l'estàtica, diguéssim. No? Per tant, això ho hem de tenir ben assumit i que seva tingueu un jurista de primera, em sembla que és el que toca. Això és fonamental. Malgrat que bona part dels problemes que li arriben serien obviables si els legisladors actuessin amb una mica més de contenció. Deixa'm fer-te una pregunta, puc? Sí, home. Perquè és... Bueno, primer, jo penso que tots estem d'acord que l'existència dels plans territorials parcials doncs és un element d'ordre, és un element d'ordre, que les comissions d'urbanisme necessiten tenir una referència per poder discutir amb una mica de context. Això és evidentíssim, no? I que s'han de renovar, per suposat. Això jo no ho he dit perquè donava per descomptat, no? I la pregunta que et vull fer, tu has comentat que els dibuixos, el que està dibuixat en els plans territorials, el que està dibuixat és una de les alternatives a estudiar en quant a infraestructures. I jo el que he vist és que no és una de les alternatives a dibuixar, és el que estan obligats a transposar els plans parcials o les modificacions. O sigui, les modificacions urbanístiques o la revisió dels planejaments urbanístics s'han obligats a recollir la traça d'aquella línia viària que s'ha dibuixat. Dius, no, és que no em serveix, la faig per una altra banda. I encara és més delicat, anem a dir, amb els espais verds, això, no? Si estan dibuixats en el pla territorial, s'entén que són aquests. Pot canviar una... És quasi transposar-los d'escala. Però sí que són... Jo he vist, la pregunta que et faig, estic equivocat? Perquè m'agradaria estar equivocat, m'agradaria que em diguessis no. És una mala interpretació dels plans territorials. No és mala. És que, a veure, les coses... Si no, són una mica com són els espais oberts. Sí que admeten un ajust, perquè són a vegades peces molt grosses, però són de les coses que són normatives des del moment que s'aprova el pla territorial i d'això en som conscients.
si realment en alguns casos ens hem equivocat tant que mereixeria la pena que fos d'una altra manera, els plans són modificables. No, aquests, uf, canviar el PITC a la vegada que el pla territorial parcial a la vegada, això, no, plan, això ni el Vladimir Putin s'atreveix. No és un procediment tan complicat, eh? Ho ha d'aprovar el govern. Per això jo no ho he vist mai, això, que s'hagi modificat el PITC en relació. Potser s'ha fet algun cas, jo no ho he vist mai. Però jo distingueixo una mica les dues coses. Eh? Una els espais oberts, que aquests l'única reelaboració que tenen és en el planejament d'escala d'àmbit més petit i més detallat, i aquí jo crec que hi ha joc. Si no n'hi ha és que ens hem equivocat molt, però llavors l'única solució és canviar-lo. I el tema de totes les infraestructures, mentre no s'executi la infraestructura, mentre no s'executi, aquell traçat val als efectes d'una reserva. Exacte. Però aquesta reserva, i això ens explicaves tu, que hi havia un senyor que estava molt deprimit perquè li afectava. Sí. Normalment aquestes reserves estan en sol no urbanitzable. O no? Sí, però... Clar, doncs aquest senyor com volia posar la seva indústria o la seva indústria? Sí, però... No urbanitzable. Sí, però no. Si t'ho expliqués, ho entendries perfectament. Ho entendries, dius, hòstia, sí, això és una cabronada per aquest poble aquí que no pugui fer-ho. Ho entendries. Però és normal, perquè quan vas de l'escala de Catalunya o d'una vegueria, el que sigui, a un poble petitet, és evident que això pot passar. Hem de dir que el que en la revisió dels planejaments es pot fer és que hi hagi un element de flexibilitat i de confiar els uns amb els altres. O sigui, que la Generalitat confiï que els ajuntaments no estan fent trampes, que confiem en les unes administracions a les altres. Crec que en un grau això es pot fer, però ho ha de modular, és l'autoritat urbanística. Clar, i això ha de ser possible, això. No ho nego. Sí que ho és. Pues et telefonaré i m'ho explicaràs com. Ah, vale. Ah, va. Sense modificar el planejament territorial. Ostres, doncs mira que bé, ja. Gràcies. Pues, i he pres una cosa molt important. Moltes gràcies. Se suposava que jo havia d'explicar coses que no sabéssiu, no? Ho hem fet al revés, millor. Qui més? Crec que hi havia un torn de paraula al darrere. Bueno, bona tarda a totes i tots. Hòstia, a mi m'agradaria fer una reflexió una mica també, ja com perfil jove, justament en el món de l'urbanisme. Em dona la sensació de que, ostres, els plans territorials, així com, per exemple, crec que s'ha de diferenciar molt bé què és l'àmbit metropolità de Barcelona i el que és fora, perquè no té res a veure, quan comences a veure una mica com la interescalaritat amb la que s'ha treballat, per exemple, el pla director, en relació, per exemple, a com s'ha treballat aquests plans territorials amb les afores de l'àrea metropolitana, amb el territori de Catalunya, hòstia, a mi em dona la sensació que estaria bé com aportar una altra escala, que és com és la implantació de l'escala domèstica, l'escala de... O sigui, està clar que tenim una jerarquia que funciona a escala territorial, que és merament funcional, una altra que funciona com ens entreguem en aquesta xarxa que comentava el Xavi, i l'altra és com és el contacte amb aquesta infraestructura, perquè moltes vegades, a partir d'aquestes polítiques tan restrictives, si volem imaginar un context o un futur on realment la gent vulgui utilitzar aquest transport públic que faci ús d'aquestes infraestructures que ja estan implantades, vale? Perquè també crec que fa falta remarcar que segurament no hi haurà una dinàmica de creixement més d'infraestructures, sinó de reutilitzar les que tenim ara mateix. Ostres, jo us voldria llançar una pregunta, que és, vosaltres veieu alguna possibilitat per, a través d'algun tipus d'instrument de planejament, alguna modificació, com dient, dels plans territorials parcials, d'obrir una porta a repensar aquestes infraestructures, en el sentit d'imagineu-vos que tinguéssim en cada municipi com una centralitat, uns aeroports urbans on tinguéssim punts BRTs, on hi hagués activitat terciària, on hi hagués comercial,
i que tu poguessis dir, no, no, és que això és un centre més de cada municipi i que, per tant, jo, per anar a Barcelona, agafo el BRT perquè ho tinc superaccessible i puc estar en 20 minuts, per exemple. I llavors sí que ho consideraria com una possibilitat real el fet de dir, deixo el cotxe i me'n vaig amb el transport perquè serà més ràpid, a més. Llavors, creieu que hi ha alguna manera per poder aterrar, imaginar un context de contacte més ric, més urbà, amb totes aquestes infraestructures? I sobretot també, la pregunta difícil ve amb l'àmbit més de territorial de Catalunya, de fora de l'àrea metropolitana. Molt bé, qui s'anima? Jo crec que sí, que hi ha, és a dir, ara feia poc, no, que la PTP presentava en el cas de Montcada, no? I era que aquest projecte que s'atrevien a posar el tren a sobre de la C-17, no? I comença a haver-hi aquest tipus d'integracions, no? Més viàries, és a dir, utilitzar els recursos i els actius que ja tenim, les infraestructures viàries, per a altres tipus també de mobilitat. Recentment també, fa un any o dos anys, l'ATM aprovava el PDU de Parks and Rides, d'aparcaments d'intercanvi, però en aquest PDU la clau urbanística, aquest SCIM que feien, era bàsicament una cosa on tu anar allà és gairebé una estació. És a dir, involucra usos molt, molt, molt diversos, no és ben bé un aparcament, pot ser-ho, però també pot no ser-ho. No? O sigui, jo crec que tenim molt de marge i jo crec que és aquest el marge que tenim. És a dir, de poder repensar les infraestructures, repensar aquests nodes, repensar aquests links, no? I aquí és molt gran. I responent una mica al Josep Maria abans, estic totalment d'acord amb les intervencions. Jo l'única cosa que em referia és que de la mateixa manera que replantegem el territori, i és molt important el poder plantejar els llocs de treball, la residència, el tipus de residència, el tipus d'indústria, el tipus d'activitat econòmica, hem de pensar això sincronitzat amb els costos de mobilitat. Perquè si no ho fem amb les accessibilitats del territori i continuem donant més accessibilitat al nucli central, continuem absorbint. No? I llavors, d'alguna manera, el poder repensar a on van les accessibilitats del territori, jo crec que això és clau. I crec que continuem no fent-ho. No? Molt bé. Recollim potser la pregunta del Marc i ja l'ajuntem aquí en el debat. És una pregunta o un comentari, Marc? És un comentari, però molt lligat a l'última intervenció. Sí. Ràpid, i llavors passem als ponents. Val, perfecte. No, en primer lloc, moltes gràcies per les intervencions. Crec que han sigut molt, molt aclaridores. Jo em quedo amb tres idees, no? Que hem tingut una activitat planificadora en els 2000 molt important, de la qual encara estem vivint una mica de renda de tota aquesta activitat planificadora, però que hem fallat en la gestió, en el desenvolupament, l'aplicació d'aquesta planificació. És una cosa que ja ha sortit en altres debats. I amb aquest fallo doncs va passant els anys i van passant noves coses. No? Jo crec que l'altra idea que crec que és molt pertinent és potser és menys infraestructures i més gestió de la mobilitat. No? Més polítiques de mobilitat i menys polítiques d'infraestructures, tal com les hem entès fins al moment. Llavors, una mica amb la línia que apuntava la Núria, això, no? Bueno, a nivell de potser planificació, gestió, com ho fem això? Com lliguem millor aquests plans d'infraestructura o ens hem d'eliminar d'alguna forma o repensar totalment els plans d'infraestructura i pensar més en aquests plans de directors de mobilitat? I l'última idea, una mica clàssica, que és aquesta vinculació, no?, entre la mobilitat i l'urbanisme. Que també, potser com hem anat planificant, hem anat reificant aquesta diferenciació. I que segurament doncs, en el Pla Director Urbanístic Metropolità s'ha intentat doncs, continuar com integrar millor. No? Però què passa fora de l'àrea metropolitana? No? Quins instruments reals tenim per poder desenvolupar aquesta integració, no? Tenint en compte aquestes desigualtats entre l'àrea metropolitana o la regió metropolitana més ben servida i la resta? No? Quins són els instruments de planificació i gestió que ens poden acostar millor a aquesta integració.
Núria. Bueno, comento. Bueno, Marc, totalment d'acord amb el tema de la gestió. Fins al punt de que tots els plans incorporaven, per exemple, el teletreball. Farem teletreball, farem teletreball, ja teníem la tecnologia, no? Teníem de l'ordre del 2% del teletreball i ara estem a Barcelona un 14% en dia feiner, persones que teletreballen. És a dir, va venir és una política clara que és de gestió, si no treballem les infraestructures, no? I el que veiem és que està ajudant molt a contenir tot el que és l'expansió, l'acceleració de la mobilitat, que ara estem en aquesta postpandèmia. És a dir, tenim a vegades maneres de fer-ho, però no ens atrevíem. És a dir, un dia per l'altre vam passar, no? I jo crec que aquesta és la importància. I respecte al que també comentàveu, no? És obvi que els plans territorials donen un marc, però evidentment es pot replantejar aquella proposta, de fet el PDUM ho està fent, i la idea seria traslladar, jo crec, aquest model de PDU, més territorial, no sectorial, sobre un sector o un àmbit, a la resta de Catalunya. Jo crec que seria interessant, perquè és aquesta figura, no?, que està a cavall entre l'ordenació, la planificació territorial i l'ordenació urbanística, crec que és molt interessant, i és que hi ha aquesta mancança a la resta de Catalunya, no, és així, i molt d'acord. Hola, bona tarda. Bé, no, només un parell de coses. Jo tenia una persona que treballava amb mi que sempre deia: nosaltres fem planificció. Planificció, què diu això? Sí, aquesta paraula sempre l'he tingut al cap, vull dir, sí. Perquè és, planifiquem, però després potser això no acabem de recollir, no? Les dades, no fem l'anàlisi posterior de quan els plans van evolucionar. Ostres, jo crec que sempre l'he tingut molt integrada, eh? I no sé si això no crec que no ens és gens bo. Val? Per altra banda, també, jo havia sentit molt l'Oriol Nelo, que ens deia que l'urbanisme és una pràctica política tècnicament assistida. I també és una cosa que jo sempre l'he tingut. I com a, doncs, com a l'Andreu, jo també posaré un petit exemple. Els que som del Vallès, els vallesans, ens preocupa molt el quart cinturó. No hem de dir aquí si quart cinturó sí o quart cinturó no. Però quan s'estava redactant el PTMB, no? Jo feia feines per un ajuntament i el regidor de mobilitat sempre em deia: hem d'aconseguir que el quart cinturó quedi guixat dins el PTMB. Val. Ostres, la pregunta és: cal que hagi de ser aquesta, no, pràctica política tècnicament assistida, això es mantingui al cap de 20 anys? Perquè clar, després aquest planejament recull el pensament potser d'una part d'una política de fa 20 anys, no? Perquè el planejament territorial i els plans d'infraestructures han de tenir, doncs, un abast, no? un desenvolupament temporal bastant, bastant llarg. No sé, m'agradaria saber la vostra opinió. Jo aquí, des de la visió de l'AMB, sense negar l'afirmació de l'Oriol Nelo, també hi ha un paper de tècnic diplomàtic, no? És a dir, jo crec que si tens suficients persones treballant conjuntament amb tècnics i polítics de municipis i també sectorials, amb el temps estableixes uns canals de comunicació, treballar plegats i pots arribar a moltes solucions de consens. Jo crec que el problema està en quan deixem de parlar. I deixem de parlar quan, una vegada hem fet un pla, tanquem la paradeta i deixem el plan allà. I aquí l'exemple, és a dir, dels creadors dels plans territorials a un afectat del pla territorial, ara s'han parlat i l'Andreu ha sortit amb idees noves per implementar. Hem de continuar al final. Llavors, al final, nosaltres des de l'AMB, és a dir, per al PDU, hem estat centenars d'hores amb cada tècnic municipal. Vull dir, hem estat moltes, moltes hores. I l'AMB podrà tenir tot el que vulgui, però ens ha posat els recursos de tenir persones pensant, planificant i estar conjuntament amb tots aquests tècnics, i crec que això és molt, molt positiu. I si això
s'acabés, després quedaria això, que els plans queden una mica com despenjats. Jo crec que sí que evidentment és un tema de recursos, però ostres, en comparació amb estudis, qualsevol estudi que llencen, no? És de l'ordre actualment d'un projecte de milions, no? O centenars de milers d'euros. O sigui, el poder pagar a unes quantes persones, el tenir a 10, 15, 20 persones pensant això constantment, dialogant constantment, governant aquests plans territorials, jo crec que és absolutament necessari. Mirem al nostre voltant. O sigui, quanta gent té l'ATM planificat i quanta gent té Transport for London? Ah, és que si anem a moltes agències, no? de molts països i moltes regions, hi ha més gent amb això. I nosaltres tenim més plans i més fragmentació i menys gent. Sí. Sí. Escolta, m'ha agradat molt aquesta darrera intervenció. Llavors, no pensava fer cap comentari, però doncs ja el faig ja. Efectivament. Planificció. Això és una, jo tinc una diapositiva, quan, el minut que dedico a això, a les classes, un minut, ja prou, que és la falsa planificació. Llavors hi ha 10 casos, un d'ells és la planificació. I poso unes carreteres així en forma de nus, però hi ha 9 més, hi ha 9 més, però és igual. El tema és que hem de fer els deures i els que ens dediquem a la mobilitat ho tenim més fàcil que els que us dediqueu a l'ordenació del territori, que és encara molt més, o l'urbanisme, que és encara més complexa, temes socials, temes econòmics, temes de tota mena, inclús culturals. Hem de fer els deures, perquè per saber el que hem de fer, fixats uns objectius. O sigui, ens cal objectius de país i del que sigui, del que volem assolir amb la transició adient, i després uns models causa-efecte, que segurament no cal una segona derivada, no cal que siguin superprecisos, però que no donem, no juguem a la pinyata. Plantejar l'orbital ferroviària fa 20 anys era crasso error. Fa 20 anys. Avui continua sent crasso error, però d'aquí 20 anys més potser ja no. Però clar, les coses s'han de posar aquests models que ens avancem a la demanda, està bé avançar-se una mica. Poso sempre l'exemple del ruc amb la pastanaga. No? El ruc ha de veure la pastanaga i ha de tenir fam, ha de tenir gana. Si posem molta pastanaga molt lluny, desperdiciem la pastanaga. Ens hem equivocat i segurament hem fet un mal favor al país, perquè aquells diners, sobretot en temes ferroviaris, que s'han de rumiar molt, es podien haver dedicat a altres coses. I per la darrera reflexió, mireu, una cosa són els objectius lluables i políticament correctes. I si ara nosaltres preguntem a la gent quins són els seus objectius de vida, doncs jo crec que ningú diria que és fumar, ni menjar escombraria, ni vida sedentària. Tothom diria coses positives. I una altra cosa és la realitat. Llavors, una cosa és posar un can al sol de les coses, tot fantàstic, mobilitat sostenible, reservar coses i tal, i després el que fa la gent. Que el transport públic és fantàstic, ja ho sabem, però fes-ho tu. Espera't una hora, fes 4 connexions, o sigui, sacrifica la teva vida i la gent agafa el cotxe o el vehicle particular, perquè és que no hi ha solució. I al final, els comentaris, és que fa 100 anys això no ha variat gaire. Home, és que l'orografia no ha variat gaire en els darrers milions d'anys.
tenim la mateixa de planificació de les carreteres dels romans. És que no hi ha altra solució. Perquè el que volem és fer unes cintes, tant de carreteres i encara més planes si és de ferrocarril, que vagin per llocs fàcils i que connectin punts. Llavors, això és molt, no hi ha molta solució. O es fan infraestructures caríssimes de túnels i ponts, que les tenim però val molt car, i si no, doncs, s'ha de seguir doncs, la orografia. I sempre pensant, naturalment, en terminis a llarg termini, a mig i llarg termini, perquè les coses creixen i no es pot pensar... A curt termini són gestió. I després la transició, perquè dius, home, ja tenim, suposant que tinguéssim model de país, on volem arribar, que no fos planificació, sinó que tinguéssim els models causals, causa-efecte, que no els tenim, i que la complexitat administrativa no fos tal i que tinguéssim la capacitat tècnica de fa 40 o 50 anys dels tècnics, que jo simplement, abans era més fàcil sobresortir, la veritat, abans. Tot era més fàcil. Hi havia menys persones també, persones, diguéssim. Ara tot és molt més complexa i tot, la vida en general, s'ha tornat més complexa, tot. Per tant, abans era més fàcil planificar. Els anys 70, inclús administrativament, era molt més fàcil. I més altres llocs que no aquí. Aquí, inclús políticament, hi ha una sospita de que interessa la complexitat. Altres llocs del centre d'Espanya no hi ha tants problemes, ni administratius, ni ecologistes, ni de diners, òbviament, ni polítics. La transició, deia. S'han de plantejar transicions, perquè la gent no varia de comportaments així ràpidament. Ara volem, fa quatre dies que hem descobert el tema de la contaminació local. No el canvi climàtic, que això sí que fa 40 o 50 anys. Canvi climàtic, però ningú parlava de la contaminació local. Ni a nivell administratiu s'ha fet cap tipus de pedagogia. Jo no he vist cap anunci que ens parli d'això. I les persones que ho han fet des de fa pocs anys sempre se'ls ha criticat. Recordo la ministra Teresa Ribera, aquí la Janet Sanz, algunes vegades que han dit alguna cosa contra els vehicles dièsel i alguna cosa així, el sector s'havia tirat a sobre. Bueno, no sé, això és de fa quatre dies. El canvi de, encara s'estan comprant vehicles de combustió interna i dièsel. No estan prohibits encara. Ja em sembla que no sé què... Hi ha un termini, però em sembla que l'allargaran a Europa, no sé què han dit, el 2030, que s'haurà més al 2040. La vida és així. Llavors, com es pot posar pressió a una transició que l'entorn econòmic i social no internalitza ni ho vol, ni ho sent? Que l'any 53, fa la tira, no s'hagués declarat l'àmbit de Collserola com a zona forestal protegida, estaria ple de cases. Sí, sí. I el Llobregat, sí. Molt bé. Sí. Agafem els dos últims torns de paraula i ja tancarem aquí. Sí, bona tarda. Jo d'aquesta última intervenció, i així com força en desacord, i em costa de creure que no tinguem maneres fàcils de canviar les nostres modes de mobilitat o les maneres que tenim de moure'ns, o que canviar, és a dir, que jo hagi d'agafar el cotxe sí o sí, si vull canviar això sigui molt car fer-ho. I aquí vaig a fer com els francesos, vaig a posar un exemple local. No sóc de Ceba, sóc de Vic. Llavors, cooperació entre administracions, l'Ajuntament de Vic i de Manlleu, a través d'un pla de carrils bicis del Consell Comarcal,
intenten, o això diuen, fer un carril bici que vagi paral·lel a la carretera de Vic i Manlleu, que és una carretera recta, plana, on és relativament fàcil ficar un carril bici pel lateral. Fa anys i panys que intenten fer això, o això diuen, i no s'ha fet. I no es preveu que es faci. El màxim que s'ha fet és que la pròpia gent que fa servir aquest carril bici ha ficat uns cartells indicatius indicant a la gent que el fa servir del perill que hi ha en alguns encreuaments, de les direccions allà on la gent es perdia més i agafava un camí que no era, i és la pròpia gent que el fa servir el que ha millorat una mica la gestió d'aquella infraestructura, que és un camí de carro que passa lateral per la carretera i que no s'ha canviat encara i que no s'ha adequat encara. Mentrestant, tots els tècnics de l'Ajuntament els han posat a disposició els polítics de l'Ajuntament de Vic fa un parell de setmanes per fer tot un polígon nou i una reparcel·lació immensa entre Vic i Folgueroles, cooperació entre dos ajuntaments veïns, per acollir una nova nau industrial immensa al costat de la C25, esclar, que no sabem exactament a què es dedicarà, però que ja té dues canalitzacions de fibra òptica que han anat a parar al mig d'un camp, curiosament dues setmanes després de l'aprovació, i amb això tots els tècnics s'han posat a cop i volta. Mentre que per fer un carril bici al costat d'una carretera plana, en línia recta, fa 5 o 6 anys que ho està intentant i curiosament no se n'han sortit. Jo vull dir, crec que abans parlàvem molt, no?, que el Transport for London hi ha molta gent, jo crec que la gent la tenim. I es deia de si les decisions de mobilitat són polítiques o són més tècniques. Jo crec que són polítiques absolutament. Però una pregunta, és una carretera local o comarcal? És de... Jo crec que és Diputació, BB baixa... És local? Aquesta cosa ja és m'estranya. És BB baixa... no me'n recordo què. Si és local m'estranya. Però és que és igual. Per fer... No, però vull dir que també han hagut de moure molts fios per fer un nou polígon industrial per acollir una nau que és molt més gran de les parcel·les que teníem previstes, fer tot una modificació de dos plans municipals diferents. Vull dir, també han hagut de fer milions de coses i les han acabat fet. Per si hi ha voluntat política, en aquest cas, es posa a disposició tots els tècnics que tinguis i s'acaba fent. En qualsevol cas, deia l'exemple del polígon més que res perquè portarà, com que és al costat de la C25, un gran augment del transport viari, en aquest cas de camions plens de ports, fins allà, cosa que tampoc ens soluciona massa res. I, en fi, una pregunta que tenia que va relacionada amb això és: tenim eines per planificar, que és cap on jo crec que és interessant anar, una reducció de la demanda de mobilitat? És a dir, haver-nos de moure menys per sostenir la nostra pròpia vida o de fer-ho més mitjans propis, amb mobilitat activa, com és això. I bé, això, i sabem dades, per exemple, per exemple, quan és la quantitat de trajectes que passen per Barcelona però que no tenen Barcelona com a destí, per exemple, i amb infraestructures transversals, no radials, més fortes, potser es podrien com suplir i deixar de passar aquests trajectes per Barcelona, descongestionar Barcelona, deixaríem de tenir el problema, per exemple, d'un tercer túnel per dintre de Barcelona, de Rodalies, el que es deia. Crec que es crea molt com la necessitat, o tinc la intuïció que es crea molt la necessitat de més mobilitat i més infraestructures, també perquè justifica amb certes dades. Llavors, tenim dades que justifiquen precisament el contrari, que amb una gestió diferent de l'infraestructura, com s'apuntava per aquí, es pot reduir la demanda de mobilitat. Molt bé. I agafem l'última pregunta, un minutet, si us plau. Prenem ja... En qualsevol moment entraran i ens faran fora. Són les últimes. Molt ràpidament. També seguint una mica el comentari, I, o sigui, crec que són coses diferents, o sigui, que una cosa, bueno, és planejament i l'altre és un projecte com un carril bici. Malgrat així, recullo també una mica el comentari de... Hi ha hagut un moment a la presentació, crec que era el senyor Andreu, que deia, ostres, necessitem o sigui, a part de reflexió, acció. No? Llavors, clar, quan parlem d'ostres, no, clar, que els antecedents van fer moltes coses, ostres, ara et mires un instrument de planejament i un POM d'un municipi petit potser tenia 25-50 pàgines
I ara, un planejament derivat potser té 250. Sí. Llavors, clar, hi ha tant nivell de burocràcia que fa que es dificulti molt. Llavors, una qüestió podria ser, ostres, si hem de replantejar aquests plans territorials, hòstia, aportem flexibilitat. Estic molt d'acord amb el que deia el senyor, que hi ha moltes decisions bones, com per exemple el de protegir Collserola, que han sigut molt importants i que per tant han tingut un recorregut molt bo. Ara bé, això no vol dir que totes les decisions hagin sigut bones. Llavors, tinguem la capacitat per repensar, siguem crítics, no? I alhora doncs, prenguem i siguem actius, no? Amb tarannà doncs, potent. Molt bé. Passo la paraula als tertulians per acabar de respondre unes últimes opinions. Jo volia... No, bueno, com vulgueu. Simplement, m'ha agradat molt el que ha dit el Francesc, que el tema de les resistències, és a dir, fem, o sigui, al final volem ser còmodes i el temps és no és tot, la qualitat del transport públic ens afecta, però si trigues el doble d'anar amb transport públic, doncs agafaràs el cotxe i, per tant, fins que... O sigui, aquestes resistències també s'han de treballar, és a dir, sabem que costa més que deixar de fumar, és el que comentaves, a vegades, deixar el cotxe, és així, i per tant potser hem d'introduir estratègies de comunicació a la planificació de la mobilitat. Jo què sé, doncs, que tinguem doncs, gent especialista en màrqueting que ens faci no, aquest treball. Potser aquest canvi de xip no el farem fins que veurem la crisi climàtica i ens comenci a afectar molt l'economia. Jo crec que al final serà així. Jo veig que fins que no plogui mai més, fins que ho veiem molt negre no farem el canvi de xip, jo crec, però bueno, s'ha d'intentar, no? També tenir estratègies de convèncer la gent. Anar amb cotxe o amb transport públic és un hàbit, una cosa que fas cada dia i és molt difícil de canviar, molt. I llavors, bueno, pel tema que comentàveu del paper de l'urbanisme, òbviament, no? Si no, l'urbanisme és claríssim pels models de mobilitat, però també hi ha la gestió i, per tant, incidim en la figura dels estudis d'avaluació de la mobilitat generada, que està més pensat per donar solucions a una solució urbanística, és a dir, com ho arreglem, i no a la inversa, per modificar el model de planejament definit perquè generi menys mobilitat, no? Insostenible o menys, fins i tot menys mobilitat. I això és el decret famós que s'ha de revisar, el decret d'estudis d'avaluació de la mobilitat generada, que sembla que fa temps no, que s'està parlant d'això i que crec que sí que estaria bé modificar-lo. Que ha servit per fer molts carrils bici, no? En llocs de nous desenvolupaments, però no modifica la solució urbanística. I aquest, per mi, seria l'element central. Javi? Jo crec que una cosa molt catalana és fer una cuina de reciclatge, no? És a dir, que de la mateixa manera que no ens agrada menjar un pollastre rostit, sinó que l'hem de trinxar i fer-ne canelons, jo crec que les eines les tenim. És a dir, totes les eines les hem anat desenvolupant durant el temps. Els plans territorials, jo crec que tots estan molt bé i jo crec que ens donen moltes pistes i moltes determinacions que haurem d'utilitzar, algunes reciclar, algunes agafar només un tram d'aquí, algunes un altre d'allà, avaluar això, altre. I jo crec que amb el que hem generat aquests darrers anys ens hauríem, no hauríem d'inventar més. Hauríem de, amb el que tenim, cuinem. I això que deies de les dades i dels models, i també enllaçant amb el que deia el Francesc, no necessitem digital twins ni coses d'aquestes, és a dir, ni big data a nivell català. O sigui, aquest senyor va fer el SIMCAT als anys 90, amb els seus grafs viaris, el que deia el Josep Maria del port LTL, de tenir, saber els llocs de treball i saber les persones que hi viuen, no? És a dir, al final són... unes prioritats i uns indicadors i juguem amb aquests i tenir clar aquest model de país i després el provem una mica amb aquesta maquineta, però no cal molta tecnificació. Bueno, ara ens has traït la feina. Jo m'he passat superbé, ja ho sabia, quan he vist tants amics i companys aquí, dic, ostres, alguns que feia molt de temps que no ens veiem, dic que bé. Però a més jo penso, jo he arribat a una conclusió després d'escoltar-vos, més que escoltar-me a mi mateix. Tota la conclusió de que una mica com el que deies, Javi, el que heu dit els últims, em sembla, que primer els plans territorials han fet molt bona feina ordenant les discussions que hem tingut a les comissions d'urbanisme i endreçant que no es pugui dir qualsevol cosa en qualsevol moment, sinó centrant els debats en temes importants, han anat molt bé i han de continuar. Però, d'altra banda, també sembla difícil que l'època heroica que vau fer els plans territorials parcials tots junts a la vegada es pugui repetir ara, no?
una cosa tan interessant, jo penso, tan important, suposo que estem d'acord, com la llei del territori, sembla que està a la nevera, no? Amb la qual sembla difícil ara que durant dos anys renovem tots. En canvi, sí que seria, jo crec, molt bo, també tu ho has dit d'alguna manera, jo crec, fer alguna modificació normativa perquè es poguessin fer modificacions puntuals d'aquests plans, no? Ara, he entès del que m'heu dit abans, que per modificar un traçat la Generalitat ha de fer un estudi informatiu, considerar com a alternativa la que hi ha al pla territorial parcial, estirar una altra alternativa que sigui millor, i després quan s'aprovi l'informatiu... Clar, hi ha alguna altra manera de poder fer una modificació puntual d'un traçat o moure un espai verd, una connectivitat, sense que la Generalitat hagi de fer un estudi informatiu amb tot el que significa? Jo diria que les modificacions puntuals, poder modificar puntualment aquests plans, potser seria la cosa bona, un canvi normatiu sobre la modificació dels plans, no intentar fer-los tots de nou. Bueno, jo he acabat amb aquesta conclusió. Potser demà canvi d'opinió. Bueno, és ell el moderador. Aviam, es poden fer modificacions pels plans territorials. Concretament, en el metropolità, hi havia un mecanisme, que és la Comissió d'Ordenació Territorial Metropolitana, que no es reuneix mai, que ho interviniria, ho elevaria el govern, amb els seus, diguéssim, informacions públiques pertinents i seguint la llei, i es podrien fer modificacions. Però, vull dir, es poden fer. I a la normativa dels plans diu, el Pla Territorial Metropolità, que és on hi havia aquest mecanisme de governança del pla, que no s'ha utilitzat, doncs diu que han d'informar sobre els plans. Bueno, vull dir, això existeix. En el paper? Sí, el govern de la Generalitat o el departament corresponent. No sé, és que repeteixo una cosa que he dit altres dies. Amb els 14 anys que portarem a l'administració d'aquest any, no? Ha reunit la Comissió d'Ordenació Territorial Metropolitana, que per reglament s'havia de reunir dos cops a l'any, mirar la normativa, l'ha reunit una sola vegada i per dictaminar sobre l'abans del PDU, perquè també ho deia la llei de l'àrea, si et diràs. Però si és seva, no cal anar a aquesta comissió. Ah, no? Això, ara parlarem tu i jo, sí. Ara parlarem tu i jo. Ara parlarem tu i jo. Molt bé. Doncs per anar acabant, jo em quedaria amb quatre idees del que ha estat el debat avui. Crec que el Juli ho deia, els objectius continuen sent vàlids. Jo crec que moltes de les intervencions que hem sentit a la taula, la Núria, el Javi, també apuntaven, no? Moltes de les coses que volem fer continuen sent vàlides, ja en parlàvem fa 20 anys. Els projectes estan ben definits, no? Els coneixem quins són i bueno, es tracta de que puguem avançar en aquesta línia, no? Destacaria la qüestió de la gran complexitat, no? Que ha anat sortint com una idea reiterativa, l'enorme complexitat i la necessitat d'alguna manera de poder agilitzar els instruments per poder ajustar-nos més a la realitat de cada lloc. Una altra de les qüestions que ha anat sortint, jo crec, implícitament, no? Quan fèiem els plans territorials estàvem parlant d'una escala enormement gran i moltes de les intervencions que han anat sortint a la sala han tingut a veure en l'encaix d'aquests plans en l'escala molt més local. No? Hem parlat dels park and rides o de com el projecte urbà s'encaixava en la planificació de gran escala. I aquesta també és una qüestió molt important, no? També vinculada, jo crec, amb aquests valors de la qualitat de vida de la gent i de l'espai, de la ciutat on vivim, etcètera, etcètera, que finalment és una mica el que no? Alguns dels grans valors que tenim en aquest moment. Crec, Andreu, que parlaves, no, d'aquesta gent dels 80 i els 70 que eren molt dedicats i boníssims, has dit, però crec que el treball que es va fer en el marc del programa de planejament va ser una feina enorme. I una vegada et vaig preguntar, fa molts i molts anys, quan fèiem, jo crec, el pla estratègic de Monistrol de Montserrat, i que, hòstia, Andreu, i això ho faran o no ho faran? I molt temps després vam anar una vegada en una espècie de visita filantròpica en una recerca europea a veure l'alcalde i li vam anar a parlar del pla estratègic que havíem fet
I em pregunta, i escolta, d'això heu fet alguna cosa? Tal? I diu, hosti, jo no me l'havia tornat a mirar, no? Però veig que hi havia moltes coses interessants. Però al final, no, el passeig pel poble de Monistrol, no, ens ensenyava que moltes de les coses que estaven en aquell pla, que eren, lògicament estaven perquè eren les idees que hi havia en aquell moment, doncs s'havien anat desplegant. No? Els projectes necessiten aquesta maduresa i, per tant, tots aquests plans que vam fer fa 20 anys ens permeten doncs, de continuar parlant d'aquests projectes per tirar-los endavant, perquè si els obríssim ara, doncs ens passaríem 40 anys més per fer-los. Per tant, jo diria que som pessimistes, no? Com els culers de fa molt temps, però en realitat tenim unes bases sòlides i jo penso que sí que seria important que poguéssim fer l'avaluació d'aquests plans, del que s'ha fet i del que no s'ha fet, perquè crec que a vegades no, necessitem saber també les coses que s'han aconseguit, tant a nivell d'execució com a nivell d'impactes en els objectius que buscaven, i probablement crec que ens sorprendríem perquè en algunes de les àrees on som molt pessimistes probablement estem millor del que ens pensem. Res més, agrair-vos a tots la vostra participació, la vostra complicitat, i doncs, animar-vos a continuar participant de les activitats de debat que organitzem des de l'ESCOT. Gràcies i fins a la propera. Gràcies.